Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots i molt benvinguts. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a aquesta sessió informativa que porta per títol Rehabilitem Santa Perpètua. Durant la sessió s'exposaran les estratègies de rehabilitació del nostre parc d'habitatges residencial que hem elaborat des de l'Ajuntament, les subvencions municipals i l'accés als fons europeus Next Generation en aquesta matèria. M'acompanyen en aquesta taula en Sergi Hernández, regidor de Desenvolupament Local, Habitatge i Canvi Climàtic i Transició Energètica, i també en David Mongil Juárez, cap de l'Oficina d'Habitatge de la Diputació de Barcelona, que serà el moderador de les taules. Després, una vegada ens aixequem nosaltres, hi haurà una taula d'experts que ens informarà sobre els fons europeus Next Generation, emmarcats en els àmbits de la rehabilitació d'edificis i d'habitatges. I els vull aclarir, agrair la participació en aquesta taula. Estan aquí a la meva dreta. La Glòria Almena, que és la cap de la unitat d'habitatge del nostre Ajuntament de Santa Perpètua, és la primera companya. En Jorge García de la Càmara, director d'Operativa i Serveis del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. En Víctor Forns, responsable de l'àrea de l'Oficina Tècnica de Rehabilitació de Catalunya del Consell de Col·legis d'Administracions de Finques de Catalunya. En Bernat Navarro, delegat del Vallès Occidental. I Eva Bonet, tècnica de l'OTR del Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers de l'Edificació de Barcelona. Una vegada presentats tots els companys i companyes que intervindran, només un parell de punts. Dir-vos que, malgrat totes les dificultats existents, ens trobem en un moment òptim per promoure la rehabilitació i l'eficiència energètica de les nostres llars. Dir que també ho podem fer amb més possibilitats per accedir a ajuts i finançament de les altres administracions. Que l'Ajuntament posa a disposició de les comunitats de veïns i veïnes i de la ciutadania en general tota la informació i l'assessorament per aprofitar al màxim aquesta oportunitat per incrementar la qualitat del parc d'habitatges de Santa Perpètua. Podeu estar convençuts i convençudes que posarem tots els recursos disponibles municipals a la vostra disposició. I com que esteu aquí per escoltar aquesta informació i veure com ho podem encaixar amb la realitat de cadascú, us agraeixo per avançat la vostra assistència, la vostra atenció i, sense més, li passo la paraula al nostre regidor, en Sergi Hernández. Endavant, regidor. Doncs moltes gràcies, alcaldessa. A veure, avui és una jornada pràctica, tenim moltíssimes coses a explicar, segurament tots coneixeu la gran problemàtica del món de l'habitatge, patint les seves conseqüències, agreujades, no?, per una crisi immobiliària i econòmica que arrosseguem avui en dia encara, i que s'ha ajuntat també amb una crisi d'emergència climàtica que accelera la necessitat de resiliència i la capacitat de resposta que hem d'impulsar les administracions locals. Patim una greu problemàtica de l'habitatge que s'ha d'impulsar, s'ha d'abordar des de diferents àmbits. Aquest equip de govern, des de l'inici de la legislatura, està promovent una política activa d'habitatge transversal i multidisciplinar per tal d'afrontar un repte, no?, que és l'accés a un habitatge digne, abordat des de diferents aspectes, no?, com és la gestió de l'habitatge públic, la mobilització del parc d'habitatge buit dels grans tenidors i, sense oblidar-nos, el tema que ens afecta avui, la rehabilitació. Per promoure una rehabilitació integral del municipi de Santa Perpètua, aquest equip de govern disposa d'una important quantitat de diners per tal de promoure una estratègia de rehabilitació integral per tot el municipi que avui explicarem, iniciarem aquest desplegament de recursos en les properes setmanes i que ens hem encetat, no?, aprofitar amb els fons europeus que arriben de la Unió Europea i que obligatòriament ens interpel·laven per tal d'optimitzar aquests recursos, aquest potencial de rehabilitació, per tal de posar-los a disposició de la nostra ciutadania i, evidentment, arribar als estàndards de rehabilitació que el nostre municipi, que el parc d'habitatge del nostre municipi necessita. M'agradaria donar un indicador del potencial de rehabilitació que tenim al nostre municipi. Tenim un 38% del parc de l'habitatge de més de 4 plantes
sense ascensor. Per tant, no només ens hem de plantejar el repte de fer una rehabilitació energètica aprofitant els fons del Next Generation per tal de poder assumir els compromisos de reducció d'emissions de CO2, aquí un grup parèntesis i informo que els reptes i els compromisos europeus que ens donen aquesta oportunitat de desplegament dels fons europeus demanen una reducció del 50% d'emissions de CO2 per l'any 2030. Aquesta quantitat és, incorpora inevitablement una necessitat de rehabilitació per tal d'arribar als estàndards d'eficiència energètica del nostre parc d'habitatge, no només altres accions que l'Ajuntament i el nostre municipi ja han setat i assumit satisfactòriament. No? Però ara, a partir d'ara, la qüestió de la rehabilitació energètica per optimitzar els consums i reduir la petjada d'emissions de CO2 serà molt important. Jo m'agradaria situar, no, l'objectiu d'aquesta xerrada amb els diferents experts en matèria que ens acompanyen avui. Avui és una reunió molt pràctica, podríem parlar moltíssimes hores, moltíssima estona de la problemàtica de l'habitatge. És un tema molt transcendental, molt complex, però avui hem vingut i hem mobilitzat a moltíssima ciutadania per tal d'aprofitar els recursos de la taula d'experts que ens acompanyen, que ens exposaran de manera pràctica, no, com aprofitem aquestes subvencions de l'Ajuntament, com aprofitem aquesta estratègia de l'Ajuntament per tal d'ajudar la seva ciutadania a rehabilitar i com impulsem d'una manera pràctica els passos, no, que un veí i una veïna de Santa Perpètua o una comunitat de veïns ha de seguir, ha de fer per tal d'aprofitar, pues, tota aquesta gran oportunitat de fons europeus, de gran quantitat de diners que tenim oportunitat d'aprofitar. És un tren que passa... Ara un company del municipi, també que havia estat regidor d'urbanisme en aquest ajuntament, ens deia, no?, que hi ha oportunitats a la vida entorn a la rehabilitació que passen un parell de vegades, no?, i difícilment tornaran a passar. La primera va ser el Pla de Barris i ara mateix, amb la perspectiva de reducció d'emissions, segurament aquesta rehabilitació energètica en els propers anys serà segurament obligatòria. Segurament les administracions començaran a gravar potestat coercitiva, no?, o multes o sancions a aquells edificis que no estiguin, que no siguin òptims, no?, eficients energèticament parlant, i ara tenim una gran oportunitat impulsada per les administracions per tal d'aprofitar, no?, i amortitzar, doncs, un important percentatge del que suposa una rehabilitació energètica. Per tant, passem a la pràctica, passem a donar pas als experts que ens acompanyen i que ens explicaran pas a pas tota aquesta facilitat, no?, aquests processos que d'una primera instància ens poden servir, ens poden sonar molt, molt complicats, però que òbviament, com deia l'alcaldessa de l'Ajuntament, a través de l'Oficina Local d'Habitatge i Rehabilitació posarà a disposició de la nostra ciutadania donant la màxima assistència a tots els veïns i totes les comunitats que estiguin interessades. Moltes gràcies. Doncs endavant, companys. David. Adéu. Se m'escolta? Ara millor, no? Millor així. Enhorabona per l'iniciativa i gràcies per convidar-nos a la Diputació de Barcelona. Jo miraré de parlar molt poc, perquè crec que sóc la persona menys important d'avui. Bàsicament, el meu rol és intentar parlar en el temps que ens toca, per deixar-vos temps a vosaltres, perquè pugueu fer les preguntes, dubtes, contrastar opinions amb els experts, amb els electes i tècnics municipals. Vull dir, en tot cas, com a Diputació, encantats, com sempre, d'estar al vostre costat, donant suport a l'Ajuntament perquè necessiteu. Jo us he dit que no m'allargaré més. Dono la paraula a la Clòria Almena, a la cap d'unitat d'habitatge de l'Ajuntament, que us expliqui o us recordi que us ajudi a fer l'existència de la rehabilitació de l'accessibilitat. Clòria, hem marcat que en principi hi ha 8-10 minuts d'intervenció. Sí. Tal com ha introduït el regidor, l'Ajuntament està preparant, redactant i a punt d'acabar les bases que regiran les subvencions municipals a la rehabilitació i a l'accessibilitat. La seva convocatòria sortirà aquest any. L'Ajuntament té previsió d'iniciar la tramitació i ultimar la preparació, iniciar la tramitació al mes de juliol i segurament la convocatòria sortirà al setembre. El pressupost màxim a destinar en aquestes subvencions serà de 100.000 euros.
es preveuran dues línies d'actuacions a subvencionar. Aniran destinades tant en edificis plurifamiliars com unifamiliars. Hi haurà aquestes dues línies, que seran la primera anirà dirigida al foment de la millora de l'accessibilitat i de la instal·lació d'ascensors, i la segona que estarà dirigida al foment de la rehabilitació edificatòria. En relació a la primera línia, relativa a l'accessibilitat i la instal·lació d'ascensors, les actuacions subvencionables seran les següents. Les primeres instal·lacions d'ascensors, només les primeres instal·lacions, la instal·lació o adequació a la normativa vigent d'elements d'informació o d'avís com senyals lluminosos o sonors que permetin l'orientació en l'utilització de les escales i els ascensors. I per últim, també totes aquelles obres o instal·lacions que suposin una millora en les condicions d'accessibilitat dels edificis i dels seus accessos, com per exemple serien la supressió de graons, la instal·lació de remuntadors d'escales, salvaescaleres, la formació de rampes, instal·lació de baranes, elements electrònics de comunicació entre els habitatges i l'exterior, com podrien ser els videoporters o anàlegs, i també estaran incloses les seves adaptacions a les normatives sectorials corresponents. Això en relació a la línia primera, d'accessibilitat. En relació a la línia segona, per fomentar la conservació i la rehabilitació edificatòria, les actuacions subvencionables en general seran obres de conservació dels edificis que disposin d'un informe d'inspecció tècnica de l'edifici, l'AIT, que qualifiqui les deficiències detectades com importants, greus o molt greus. I en particular, actuacions que quedarien subvencionades serien les relatives als fonaments, l'estructura horitzontal i vertical, incloent-hi els cantells dels balcons i voladissos si afecten els seus elements estructurals, només si tenen una afectació estructural. També les actuacions relatives a les instal·lacions d'electricitat, fontaneria i sanejament existents a l'edifici que poden representar un risc per a la seguretat o la salubritat de les persones. I també serien subvencionables les actuacions relatives a l'estat de conservació de les cobertes, terrats, façanes, mitgeres i patis dels edificis. En relació a qui pot ser beneficiari d'aquestes subvencions, en principi seran les juntes de comunitats de propietaris, les agrupacions de juntes de propietaris i els propietaris únics d'immobles. Com hem dit, van dirigides tant als plurifamiliars com als unifamiliars. Les despeses que seran subvencionables. Serà subvencionable el cost total de l'execució, o sigui, el pressupost d'execució material, els honoraris dels facultatius, del director de l'obra o de l'aparellador, l'enginyer tècnic o del arquitecte. També el benefici industrial de l'empresa que executi l'obra i altres despeses directes que puguin estar associades a l'actuació, inclòs el cost de l'AIT, de la Inspecció Tècnica d'Edifici. El que sí que no estarà cobert ni subvencionat seran els tributs en general, o sigui, impostos, taxes, edició, el IVA, etc. Això no quedarà cobert. El que sí que serà aplicable són les bonificacions que ja estan previstes a les ordenances fiscals en relació a l'ICIO. Hi ha una sèrie de bonificacions previstes que abasta una part d'aquestes actuacions, es correspondria. En relació a la quantia d'aquestes subvencions, per a totes dues línies, serà el 20% de les despeses subvencionables de l'actuació, si bé no podrà superar cap dels següents límits. S'estableixen com dos grups de límits, els límits aplicables als edificis plurifamiliars i els aplicables als unifamiliars. En relació als límits dels plurifamiliars, s'estableix un primer límit, que és un límit relatiu als habitatges que siguin residència habitual dels propietaris. És a dir, en les dues línies, l'import de la subvenció quedarà delimitat en proporció al nombre d'habitatges existent a l'edifici que sigui la residència habitual dels seus propietaris. Després s'estableix un segon límit màxim per habitatge en edificis plurifamiliars. O sigui, una vegada aplicat aquest primer límit relatiu a la residència habitual del propietari, s'establirà un segon límit que és un límit màxim per habitatge. A la línia primera, el màxim serà de 2.000 euros per habitatge i a la línia segona, referent a la conservació i rehabilitació, el màxim serà de 1.000 euros per habitatge.
després hi haurà un tercer límit màxim, que és límit màxim general per junta de propietaris o per associació. És a dir, és el límit màxim general per edifici. A la línia primera, el límit màxim de la subvenció no podrà passar de 20.000 euros i a la línia segona, o sigui, la línia primera, recordo que era la d'accessibilitat, el màxim serà 20.000 i a la segona, la de conservació i rehabilitació, el màxim serà 10.000 euros. En cap cas es podrà atorgar un import superior a aquests dos límits. I en relació als límits aplicables als edificis unifamiliars, en la línia primera d'accessibilitat el límit màxim serà de 2.000 euros i a la línia segona de rehabilitació i conservació serà de 1.000 euros. I per últim, esmentar uns aspectes que són importants i a tenir en compte. El primer és el termini de justificació de les actuacions, que serà de 5 mesos a comptar des de la finalització de les obres. Si es tracta d'obres ja executades, caldrà presentar la documentació justificativa de l'execució juntament amb la sol·licitud de la subvenció. Un altre aspecte important seria la necessitat de la inspecció prèvia de la ITE. Els edificis han de disposar amb caràcter obligatori i prèviament a la sol·licitud de la subvenció de l'informe d'inspecció tècnica de l'edifici vigent, o sigui que no faci més de 4 mesos que s'hagi expedit, però els 4 mesos caduca. I aquesta inspecció seria feta segons el model normalitzat de l'Agència d'Habitatge i amb data de la inspecció tècnica anterior a l'inici de les obres de conservació o d'instal·lació d'ascensor. I un últim aspecte important a destacar és que, atès el context de dificultats sobrevingudes amb la Covid-19, seran subvencionables no només les actuacions que s'iniciïn a partir de la convocatòria de les subvencions, sinó que també es podran acollir aquestes subvencions les obres que s'hagin començat o executat a partir de l'1 de gener de 2020 i que, a més, també n'hagin obtingut la llicència o hagin presentat la comunicació prèvia també a partir d'aquesta data de l'1 de gener de 2020. Llavors, només volia remarcar que en el cas que hi hagi algun dubte sobre aquestes bases que s'estan preparant, al final de la sessió es podran plantejar dubtes en relació a tot el que es parli avui i si en aquest moment no sorgeix el dubte i sorgeix més endavant, es pot dirigir un correu electrònic a l'adreça habitatge@stperpetua.cat, que és l'adreça de l'oficina local d'habitatge, i contestarem sense cap problema. Gràcies. Merci, Glòria. Quedem això. Us he vist prenent apunts i fent fotos a algunes diapositives, que ja va bé. Donem el torn de parlar a la resta de companys i al final de tot tindrem més temps i ja comentareu les preguntes a la persona que vulgueu. Sí que us recomano, ho avanço ja, si sabeu a qui vulgueu dirigir la pregunta, ens ajudareu a respondre. Si no, ja mirarem qui de nosaltres hauria de respondre. Que ara dono la paraula als companys. Sí, ara entenc també que avui estem obrint el meló i rebreu una llau d'informacions, de programes, de quantitats, de topalls, d'oficines, d'històries. Jo entenc que la idea és que avui comenceu a parir això. Poseu cares i pugueu anar començant a veure amb qui heu de parlar per aprofundir informació, rebre el document en el que ve la informació concreta de les coses i de més. En tot cas, us dic que al final obrim torn de paraules. S'ha preparat la intervenció perquè de forma coordinada entre els tres col·legis puguin explicar les coses. Aniré donant torns de paraules, val? Per entendre's, no tornaré a repetir el rol en el que treballa en cadascú el car exactament, però quedem-nos amb algunes coses. Aquí al mig tinc el Jorge García, col·legi d'arquitectes. Aquí al meu costat, l'Eva Bonet, col·legi d'aparelladors, per entendre'ns. I allà al fons, d'acord, tinc el Víctor, col·legi d'administradors de finques. O sigui, part tècnica, part jurídico-administrativa. Per quedar-nos, treu el nom, poseu el nom del col·legi i ja està. La presentació la fem conjuntament, anirem donant torns de paraules. Comencem 10 minuts amb el Jorge, que ens explica una mica què és això de Next Generation. És això que ja us sona a la televisió tot el dia de per què hem de reduir la demanda energètica a tots els nivells, per què afecta això als nostres edificis, en què consisteix, i a partir d'aquí continuarem donant paraules. Quan vulguis, 10 minuts. Aniré passant diapositives, quan no me la sé de memòria, que em vagin dient i jo vaig passant. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies, David, per la introducció. Volia agrair també a les autoritats, a l'alcaldessa, al regidor, a la Glòria, que ha coordinat també tota aquesta sessió, i als meus companys dels col·legis professionals. Jo faré una petita introducció en nom dels tres col·legis.
basant-me en 5 punts de manera específica. No? El primer és que es donen unes condicions extraordinàries impulsades per totes les administracions, i el que ens ha presentat fa un momentet la Glòria són les subvencions que de manera particular atorga o té preparades l'Ajuntament de Santa Perpètua, però nosaltres parlarem ara com a col·legis d'aparelladors, arquitectes i administradors de finques, d'altres subvencions que són les subvencions de Next Generation enfocades principalment a la millora energètica. Cal dir que són, per tant, subvencions perfectament complementàries, és a dir, es poden combinar i, de fet, és la situació ideal poder-les combinar, i en aquest sentit així s'han plantejat per part del Real Decret i de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. No? Per tant, es donen, com deia, aquesta situació extraordinària que, de confluència de la voluntat, de la bona voluntat de totes les administracions europees, estatals, autonòmiques i locals. I a més la confluència també del sector privat amb les entitats financeres i els col·legis professionals que estem directament implicats en tot aquest procés. Pel que fa als fons Next Generation, ara ho explicarà també l'Eva en més detall, tindrem subvencions d'un 40, d'un 60 i fins a un 80% segons el nivell d'actuació de millora energètica que fem en els nostres edificis, fins i tot poder arribar al 100% en situacions de famílies que estiguin en una situació desfavorable. A més de totes aquestes subvencions, es complementen també amb unes deduccions fiscals importants, de manera que el que es fa és potenciar aquest missatge de quan millor sigui la millora energètica del teu edifici, més econòmic serà la intervenció, la inversió que ha de fer cada veí en la seva millora del seu habitatge. Per tant, a millor millora, menys haureu de pagar. Això també ho veurem al llarg de la sessió d'avui. També important destacar el recolzament de les entitats financeres que faran que podran fer, si així ho decideix la comunitat de propietaris, podran finançar fins al 100% de les intervencions, de manera que totes les obres puguin començar a desenvolupar-se, totes les actuacions de tots els tècnics i tots els professionals implicats es puguin pagar a través d'aquest finançament de les entitats bancàries, i només quan les obres hagin estat perfectament finalitzades i amb tota la validació, les comunitats de propietaris podran començar a amortitzar aquest préstec de la part que li correspon. És a dir, si et donen un 40% de subvenció, les comunitats de propietaris hauran del 60% restant començar-ho a amortitzar en un període de 5 anys amb un interès màxim d'un 5,5%. Si la subvenció és d'un 80%, doncs el que caldrà amortitzar per cada propietari és el 20% de la part que li correspon. I també es dona una situació extraordinària, que és un canvi en el règim de la propietat horitzontal, que ens explicarà també el company d'administradors de finques, de manera que facilita també la presa de decisions per part de les comunitats de propietaris. Per tant, primer missatge, unes condicions ideals realment per activar tot aquest procés. El segon punt que volia posar damunt la taula és que aquests fons Next Generation ens ajuden a visibilitzar la importància que té cuidar el patrimoni a construir. I això es pot veure des de diferents òptiques, no? Des d'una òptica d'allargar la vida dels nostres edificis, i a més això connecta amb idees potents en aquest moment, com és el tema de l'economia circular, el reciclatge, la reactivació de l'economia, etc. No? També des d'una òptica de protegir el valor del mercat dels nostres habitatges. Ara el que tenim és l'oportunitat, amb totes les directrius europees, és d'activar tot el procés de la millora energètica. Per tant, és una molt bona oportunitat, però és com el pan i la pastanaga. És molt previsible que en un futur immediat també surtin directrius a nivell europeu per les quals aquells habitatges que no hagin fet una millora energètica estiguin penalitzades a l'hora de posar en el mercat els seus habitatges. No? Per tant, s'ha d'aprofitar aquesta oportunitat, perquè després vindran possiblement aquestes penalitzacions, no? I per tant una pèrdua de valor en el mercat d'aquests habitatges que no estiguin degudament millorats energèticament.
Per altra banda, des d'una òptica també d'estalviar la nostra despesa energètica, bàsicament és el tema de les factures, poder reduir també la factura de la llum, del gas, que són coses que ens afecten a cadascú de nosaltres. També des d'una òptica del compromís col·lectiu amb l'urgència climàtica davant la qual ens trobem, i també des d'una òptica de salut de cada una de les famílies i de confort i del benestar de les famílies en els seus habitatges. Per compartir unes dades de com està el sector en aquest moment, cal dir que en els anys de la pandèmia la rehabilitació, segons dades que tenim en el Col·legi d'Arquitectes, ha representat un 28% de l'activitat d'avisat que nosaltres fem en el col·legi versus un 72% d'altres tipus d'obres. No? Abans de la pandèmia aquest percentatge era molt més elevat del que representa la rehabilitació. Abans de la pandèmia estava al voltant d'un 33-35% i ara estem en un, com deia, en un 28%. Per tant, s'ha reduït la rehabilitació i és un tema que importa molt poder-la millorar. També, si parlem des d'un punt de vista d'habitatges de nova creació, tot just després de la crisi, a partir del 2008 fins al 2014 o 2015, els habitatges de nova creació estaven al voltant dels 4.000-5.000 i ara en el 2021, segons les darreres dades que tenim, estem al voltant dels 15.000 habitatges de nova creació. Per tant, el pes específic de la nova construcció encara és molt important dintre de l'activitat i dintre del sector, i per tant aquesta directiva europea de posar en valor el nostre patrimoni construït és tan significativa. El tercer punt és que voldria parlar són els temes que haurem de treballar de manera específica en els fons Next Generation. Per una banda, i això ara ho explicarem en detall també, és aquest balanç entre el consum i la demanda. És molt important doncs, poder nosaltres abrigar els nostres edificis amb actuacions concretes a nivell de façana, a nivell de patis, a nivell de cobertes, de finestres, de fusteries, i també poder fer canvis en el sistema de climatització de manera que siguin més eficients en els nostres habitatges, per exemple, amb actuacions amb aerotèrmia o plaques solars. Però és que, a més, aquests fons Next Generation, tot i que tenen aquest focus en la millora energètica, donen pas també a poder fer altres tipus d'actuacions que també són compatibles amb les subvencions que ens explicava abans la Glòria, no? Que són actuacions relatives a les patologies i actuacions relatives a l'accessibilitat dels edificis, no tan sols ascensors, sinó altres tipus d'actuacions. Per tant, aquests fons Next Generation no tan sols són des d'una òptica de millora energètica, sinó que també generen o donen espai a fer altres tipus d'actuacions més globals lligades a, com deia, les patologies i a l'accessibilitat. El quart punt per al qual voldria fer aquesta presentació és com hem de començar, no? Primer de tot, els administradors de finques i els col·legis tècnics, aparelladors i arquitectes, hem d'activar l'interès dintre de les comunitats de propietaris. Aquesta sessió que estem fent avui és una molt bona mostra d'aquesta acció i d'aquesta activitat que tenim encomanada directament per l'Agència de l'Habitatge de Catalunya de fer difusió del Fons Next Generation i explicar-lo a tots els nivells, des dels nostres tècnics col·legiats, els col·legiats administradors de finques, fent formacions específiques, després ho explicarem, fins a accions amb les administracions locals, amb associacions de veïns, amb gremis, és a dir, amb tota la ciutadania. Les comunitats de propietaris, si no disposen d'un arquitecte o d'un aparellador, doncs es poden adreçar a les oficines tècniques de rehabilitació, que després explicarem, perquè tenim també organitzat un sistema de borsa de professionals, de manera que si necessiteu un tècnic, doncs us podreu adreçar a les nostres oficines tècniques de rehabilitació i de seguida us facilitarem els noms de tècnics de manera que puguin fer les vostres actuacions. També voldria posar en valor una figura important en tot aquest procés, que és la del llibre de l'edifici existent, que és un mecanisme que és també subvencionable, que ens permetrà doncs, definir una ruta a curt, mig i llarg termini per les actuacions que haurem de fer. També ens servirà per tenir com un tècnic de referència davant qualsevol tipus d'actuació o necessitat que tinguin les comunitats de propietaris. Aquest llibre de l'edifici existent és com no és l'objectiu final, però sí que és el mecanisme per activar tot el procés. Com deia, és una documentació que ens permet generar com aquest full de ruta. Són subvencionables
no íntegrament, però sí una part molt substancial de la nostra activitat. No comprometen a les comunitats a iniciar el procés, perquè l'objectiu és iniciar, a fer l'estudi de quines són les actuacions que caldria fer, però la idea és que, òbviament, puguin desenvolupar en una actuació de millora energètica. Sí, estic ja finalitzant. A més de llibre de l'edifici existent, òbviament serà necessària la inspecció tècnica de l'edifici, que és necessària per qualsevol subvenció en actuacions de rehabilitació que es vulgui demanar, certificats d'eficiència energètica inicial i final, que els tècnics dels col·legis d'aparelladors i d'arquitectes i dels administradors de finques facin tot el procés a través dels portals i generin tota la informació necessària per poder demanar la subvenció. I òbviament també poder activar aquesta petició de finançament per part de les entitats financeres. Per finalitzar, aspectes importants que cal tenir molt present i que sortiran al llarg de la presentació d'avui. Molt important fer una distinció entre el que són millores energètiques i el que són les instal·lacions de plaques solars. Les plaques solars ens permetran reduir el consum de l'energia, però no significa una millora en les condicions climàtiques dels nostres edificis. En canvi, amb els fons Next Generation, per tant, concepte, la millora energètica i els fons Next Generation no estan només enfocades a les plaques solars, sinó que tenen una visió més global i més integral. No? Serà molt important actuar de manera molt concreta i molt específica i de manera molt enfocada, de manera que puguem prioritzar també aquestes millores energètiques en els edificis, la importància de treballar amb professionals rigorosos, això és molt important, cal tenir la confiança de la comunitat de propietaris, tant en els administradors de finques com en els tècnics implicats, per tal d'assolir aquests objectius que ens demana Europa. És molt important, per tant, que siguin rigorosos en tota la documentació que generin. No? És molt important també tenir present que els terminis que tenim són molt limitats. Aquestes subvencions es finalitzen el 30 de juny del 2026, per tant tenim un temps molt curt per poder iniciar tot aquest procés i a més també el número d'empreses constructores és limitat, per tant el que recomanem des dels col·legis és iniciar tot aquest procés el més aviat possible perquè també hem de tenir present el tema de terminis de llicència, etc. No? I aquesta és com una visió global que ara podrem desenvolupar amb el detall de les característiques dels fons Next Generation, les oficines tècniques de rehabilitació i també tot el tema de les deduccions fiscals que ens explicarà el Víctor. Així que dono la paraula a l'Eva. Moltes gràcies. Hola. Bueno, moltes gràcies. La part que ara us explicarem una mica és entrar en realment els programes que són els que són subvencionables pels fons Next Generation. Ara anireu veient una miqueta més ja d'informació tot el que us ha explicat el Jorge. La idea una mica dels els fons Next Generation es regulen per un decret que és a nivell estatal, val? Que és aquest que hem posat aquí, el 853. I bàsicament aquest decret està regulat amb 6 programes. Val? Tenim 6 programes. El programa Barris, el programa de les oficines tècniques de rehabilitació, el programa Edificis, el programa Habitatges, el de llibre d'edifici i projectes i com últim el programa 6 que és per construcció d'habitatges de protecció oficial. Aquí estem tots per els 3 programes centrals, no? El 3, 4 i 5, que és el que ara us passaré a explicar amb una miqueta més de detall, val? Perquè veieu realment què és el que subvenciona, quins requisits s'han de complir i a part que realment interessa saber quant me van a dar. No? Som-hi, començo pel programa 5. Començo pel programa 5 perquè, com ha dit una mica el Jorge, és el que engloba el tema de llibre d'edifici i el projecte, que en realitat és el primer pas. O sigui, ja han ficat el 5, però és el primer pas que hem de fer per poder iniciar i activar tot aquest tema amb la nostra comunitat. No? Bàsicament hem de complir 2 requisits per entrar en aquest programa. Han de ser edificis anteriors al 2000, que això en principi és relativament fàcil, i després hem de tindre en compte que el 50% de la superfície sobre rasant ha de ser ús d'habitatge. Val? Per tant, són edificis principalment residencials. Llavors, aquí què ens subvencionen? Aquí ens subvencionen, per una banda, el llibre d'edifici i per l'altra el projecte. Poden ser les 2 coses, llibre d'edifici i projecte, o un o l'altre. En qualsevol cas, per després seguir la rehabilitació energètica, hi ha una part del llibre d'edifici que sempre haurem de fer, que és una part que li diuen l'estudi de potencial de millores. Per tant,
La recomanació que us fem des dels col·legis és fem llibres a l'edifici perquè, com ha dit bé el Jorge, és un full de ruta que ens ajudarà a encaminar tota la rehabilitació i tot el procés que ha de seguir l'edifici. Aquí el que us hem posat una mica són les quanties, no? De què ens subvencionen d'aquest llibre d'edifici i d'aquest projecte. Doncs, depenent del número d'entitats que té l'edifici, ve les quanties. Bàsicament és una quantia fixa per edifici més una quantitat per habitatge que té l'edifici. Per exemple, en el cas d'un habitatge, posem de 20 habitatges, un edifici de 20 habitatges, ens trobem que ens subvencionarien 700 euros per l'edifici més 60 euros per habitatge, val? I amb una quantia màxima de 1.900 euros. En el cas d'habitatges plurifamiliars de més de 20 habitatges, ens aniríem a 1.100 euros fixes de subvenció, més 40 euros per habitatge, amb un màxim de 3.500 euros. Això seria el llibre d'edifici. Amb aquestes quanties estem parlant que potser en tots els casos no es cobrirà el 100% del que costa el llibre d'edifici, però estem parlant d'un percentatge bastant alt del cost del llibre d'edifici. Per tant, és un bon punt de partida per arrencar, vull dir, començar ja a moure el tema del llibre d'edifici. Aquest llibre d'edifici, com us he dit, conté una part molt important, que és, a part de primer de tot, conté la ITE, o CAC. Vol dir això, que tenim ja primer l'avaluació de l'estat de l'edifici que tenim ara. O sigui, d'on partim? Tenim patologies estructurals, tenim problemes d'accessibilitat, quines deficiències tenim? Tot això s'estudia a la ITE. Per tant, hi ha una part que està dintre del llibre d'edifici que és indispensable i necessari per poder seguir amb el procés. Quina part més té molt interessant el llibre d'edifici? Tot el tema de l'estudi de potencial de millora energètica. Ens fan un estudi en què ens diuen realment fins a on pot arribar l'edifici a millorar energèticament, amb quins percentatges d'estalvi estem parlant, i podem arribar a fer una estimació econòmica del que ens costarà això. Per tant, com a primer pas, és molt recomanable i 100% recomanable que ens comencem a mirar el tema dels llibres de l'edifici. Per altra banda, quin serà el següent pas? El següent pas serà desenvolupar un projecte. Sí, la part de baix, la part de projectes de rehabilitació. El següent pas serà desenvolupar un projecte. Quina quantitat em subvencionen? Doncs aquí nosaltres com a col·legis pensem que ara sí que ens estem apropant molt a prop del 100% del que costa realment redactar un projecte. Estem parlant de, en casos d'habitatges unifamiliars i plurifamiliars, fins a 20 habitatges, de 4.000 euros per projecte més 700 euros per habitatge, amb un màxim de 18.000 euros. Això ja és una quantia que ens permet fer un projecte amb cara i ulls ben estudiat, ben desenvolupat, amb un estat de miraments ben fet, amb bons professionals, que ens ajudarà realment a que després no ens surtin imprevistos al llarg de tot el procediment que tindrem d'execució d'obra. Vale? Bueno, us deixo aquí el quadre, jo ara no us diré quantitats tampoc, perquè si em poso a dir-vos quantitats seguiran ahir després, no? Llavors no val molt massa la pena. Anem, un cop tenim el programa 5, la gràcia una mica és entrar al programa 3. El programa 3 ve a ser el que és en si l'obra, no? La rehabilitació. Ja tenim definit què és el que volem fer a l'edifici, tenim definit quines quantitats podem arribar a assolir de tant percent de millora i d'estalvi energètic, ens fiquem al programa 3. Què ens subvenciona el programa 3? Doncs el programa 3 et subvenciona, en realitat, qualsevol actuació de rehabilitació a l'edifici. Això inclou patologies estructurals, accessibilitat, temes de conservació, doncs, patologies importants, greus, molt greus, a la ITE, que això es complementa molt amb el que han exposat des d'aquí l'Ajuntament amb les seves futures subvencions que estan redactant les bases. Doncs tot això es subvenciona sempre i quan tot gira al voltant del tema de l'eficiència energètica, o sigui, aconseguim uns estalvis energètics. Val? O sigui, tot és subvencionable en quant a actuacions de rehabilitació, però és importantíssim, i ara veurem que el requisit bàsic és el doble requisit que li diem de reducció de la demanda energètica i de reducció del consum d'energia primària no renovable. Val? Aquí us hem posat una miqueta els requisits bàsics que heu de complir per, com a edifici per poder acollir-vos al programa 3. En primer cas, el primer de tot és la ITE. Hem de tindre la ITE, la tenim subvencionada pel llibre d'edifici i, a més, és un requisit que necessitem pels ajuts municipals. ¿Se puede aumentar la letra? ¿Tamaño? No. Es pequeñito. Bueno, luego lo tendréis colgado, ¿eh? O sea, no sufráis, ¿vale? Igual, al final, cuando os digamos las oficinas técnicas de rehabilitación, ahí tendréis un montón de información también en las webs, o sea, lo tenéis todo. Vale? Llavors, continuo explicant una miqueta. Val? Tenim primer requisit, la ITE.
Segon requisit important, bueno, tingueu en compte, els canvis d'usos, per exemple, són actuacions que no són subvencionables. O sigui, tot el que sigui un canvi d'ús total d'un edifici, això no és subvencionable. Enderrocar tot un edifici mantenint només la façana no és subvencionable. O sigui, la idea això sempre és rehabilitar habitatge. ¿Vale? Això ho hem de tindre claríssim. Després, així com interessant, tenim el tema de la vulnerabilitat econòmica, que per aquí també ho hem comentat, no? Ja s'ha comentat, que en els casos de que hi hagi habitatges o ocupants d'habitatges que es consideren que estan en situació de vulnerabilitat econòmica, que és, en aquest cas seria estar entre 2 i 3 vegades a l'índex que marca la Generalitat, en aquest cas la subvenció seria fins al 100% amb uns límits molt més superiors, són el doble ben bé del que es dona habitualment. Per tant, si tenim en els casos de que són 20 habitatges i hi ha 2, 3, 4 persones en aquesta situació, que no s'espantin, perquè hi ha mecanismes previstos per ajudar aquestes persones sense que els suposi un cost o un esforç. Vull dir, estem parlant del 100% de subvenció. Vale? Llavors, això sí que podeu mirar-vos-ho en el cas de que ho necessiteu. Sí, després, per dir-ho d'alguna manera, l'IRSC són quasi 8.000 euros any. Per tant, si és per 2 per 3, estem parlant de 14.000 i 21.000 euros any. D'acord? Però és que una idea. O sigui, la gent que té ingressos en unitat familiar per sota de 14-21.000 euros l'any, aproximadament. Seria el que es considera vulnerabilitat econòmica. Després hi ha el tema d'eliminació de l'amiant. Una de les coses que demanen és que s'ha d'eliminar l'amiant de l'àmbit d'actuació de la rehabilitació. Això què vol dir? Que si, per exemple, estem rehabilitant una façana posterior i tenim uns baixants de fibrociment en aquella façana, aquells baixants s'han de canviar. Vale? Això sí que és obligatori, la retirada de l'amiant. Per aquesta retirada d'amiant hi ha un increment a la subvenció. Vull dir que més o menys, quasi, en alguns casos potser del tot, però si no quasi, t'ho arriben a compensar. Vale? I després hi ha el que us dèiem, que és el tema del doble requisit de la demanda energètica, de la reducció de la demanda i de la reducció del consum. Val? Per una banda, tenim que hem de reduir, segons la zona climàtica, aquí Santa Perpètua jo diria que estem a C o D? Sí. Sí, oi? Pues, per una banda, hem de reduir el 25% de la demanda energètica i, per l'altra banda, hem de reduir el 30% d'energia del consum d'energia primària no renovable. Val? I això com ho aconsegueix? Bueno, per això hi ha els tècnics que us miraran exactament, realment, fins a on podeu arribar. Vale? Per què és molt important la reducció de l'energia primària no renovable? Perquè, segons això, és com ens donaran la subvenció. Val? Segons a quin percentatge arribem, ens donaran una quantia de subvenció o una altra. O sigui, el mínim és el 30% i a partir d'aquí anirem pujant. Vale? Si aconseguim entre un 30 i un 45% de reducció d'aquesta demanda energètica, ens estem situant amb un 40% de subvenció amb una quantitat màxima de 8.100 euros per habitatge. Val? Més 72 euros per metre quadrat de local. Si ens movem entre el 45 i el 60% de subvenció, estem anant a un tant percent de subvenció del 65% ja, val? Amb una quantitat de 14.500 euros per habitatge. Penseu que totes aquestes quanties que us estem donant es sumen a les que ja ha comentat la Glòria, o es poden arribar a sumar amb les que ha comentat la Glòria amb les ajudes municipals. Per tant, són quantitats que poden ser molt interessants. Val? I després, si assolim una reducció superior al 60%, ens estem col·locant amb un tant per cent de subvenció del 80%, que és el màxim, val? Amb un màxim de 21.400 euros per habitatge, més 192 euros per metre quadrat de local. Per tant, estem parlant de quantitats que fins ara amb subvencions no s'havien vist. Val? I vull que això és important. Vale, amb això us hem explicat el programa 5 de llibre d'edificis i projectes i, per altra banda, el programa d'edificis. Llavors, què passa? Ja existeix un programa més, que és el d'habitatges. Doncs, això està pensat per casos. Per exemple, doncs la comunitat fa tot el tema de l'envolupant i la majoria ja tenen les finestres canviades i dos veïns ara diuen que volen canviar finestres. Poden o sumar-ho al programa d'edificis o fer-ho pel seu compte. Val? I per això existeix el programa 4. El programa 4 és per interior d'habitatge. El programa 4, així com important, no és com el programa 3 d'edificis que us hem explicat que entra qualsevol actuació de rehabilitació, sinó que aquí és només actuacions de millora energètica. I està pensat per edificis que siguin domicili habitual i permanent. Val? Les quantitats de subvenció en aquest cas és del 40% amb un màxim de 3.000 euros per habitatge. Val? Això bàsicament ens servirà, en el cas d'edificis d'habitatges plurifamiliars, pot ser per fer trasdossats
d'aïllament per l'interior, ens pot servir per canviar finestres, bàsicament seran aquestes les actuacions que més ens trobarem. Llavors, important, certificats d'eficiència energètica. Això hi ha per tots els programes. Penseu que la manera de calcular la reducció aquesta de demanda i de consum és mitjançant certificats energètics. Per tant, necessitarem sempre un certificat d'eficiència energètica de com està l'edifici o l'habitatge ara i un certificat d'eficiència energètica de com quedarà al final. Així és la nostra manera de certificar aquestes reduccions. Vale? Per altra banda, pel programa 4, la reducció de demanda òbviament no podrà ser del 30%, com ens deien els habitatges, sinó que ja ens anem a algú bastant més acceptable. Val? Ens anem a algú que és una reducció de demanda del 7%, que en principi amb un canvi de finestres està pensat per això, amb un canvi de finestres ho puguem assolir. Val? Hi ha altres opcions, o el 7% o el 30%, com era el mateix d'edificis, de reducció del consum d'energia primària no renovable o assolir els límits que marca el codi tècnic. Això us ho miraria un tècnic. Vull dir, tranquils, que tota aquesta part és fàcil en realitat. Us demanen també una inversió mínima de 1.000 euros per habitatge, val? Per poder acollir-vos a aquest programa 4. Bueno, i sí que això que us hem comentat una mica al principi, us he dit jo, el programa 4 és compatible amb el programa edificis. Per tant, són complementaris amb el que us he dit de les quanties que us he dit per la comunitat. Això és com un complement a aquell programa. I jo crec que amb això la part de números està. Li torno a donar pas al Jorge, que us explicarà. Pobre, jo l'entenc. El primer dia que t'ho diuen, déu-n'hi-do. Però després t'asseguro que la cosa va cogiendo forma. I a més en català. Fem resum per agafar una mica d'aire, perquè si no, aquests que s'ho saben ens ho explicaran tot en 2 minuts i acabarem una miqueta bojos. Fem resum. Hi ha molts diners, ara, procedents d'Unió Europea per rehabilitar. Molts més dels que ha hagut mai. La qüestió és que la component clau és el tema energètic, que fins ara molts de nosaltres no teníem molt al cap. Al final molts pensaven l'ascensor, quan tenia un problema estructural, una component energètica que és important. Es paga de tot, però sempre i quan hi ha una reducció de demanda energètica important. Quan parlem d'energia, hi ha una component tècnica superimportant, que no podeu controlar vosaltres, i vosaltres hem d'anar als tècnics. Per això els tres col·legis estan conveniats en la Generalitat per fer aquesta tensió en carretera, que dic, per dir-ho d'alguna manera, i és que anem funcionant. Què serà el que explicaran? Explicaran què són això de les oficines tècniques de rehabilitació. I avui quedeu-vos una miqueta amb el procés. I creu de parlar amb l'Ajuntament, perquè està una mica avistat, i us ajudarà, i amb els col·legis, haureu d'anar a parlar amb ells. Que dius amb això de l'oficina tècnica de rehabilitació, que és el que expliques ara, que sí? Aniré fent aquests tals, perquè si no, en tot el punt d'informació que us passem... Molt bé, moltes gràcies, David, perquè efectivament és d'una gran densitat tota la informació que cal tenir present. No? Vale, doncs passem la primera diapositiva. Sí, perdó. Vale. Com explicava el David, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya des d'un bon inici, de fet estem treballant amb l'agència als tres col·legis des de pràcticament inicis del 2021 per definir tot aquest procediment i per definir també de quina manera seria la més, o sigui, quina seria la manera més efectiva de poder posar en marxa tot aquest procediment. No? Per tant, el que hem fet és un conveni impulsat per l'Agència de l'Habitatge de Catalunya de la Generalitat als tres col·legis professionals, de manera que a través dels nostres col·legis i de les nostres col·legiats puguem donar difusió, assessorament i acompanyament a la ciutadania. De fet, és el que estem fent avui amb aquesta presentació, en tot el relatiu a la sol·licitud de subvencions i de tràmits i de tramitacions. Per altra banda, també assistir a les comunitats de propietaris a través dels nostres col·legiats davant de tots els procediments, la definició de totes les característiques de la documentació, totes les característiques tècniques i administratives de la documentació necessària per presentar, i una funció molt important que és la d'elaborar els informes tant tècnics com administratius. Si podem passar a la diapositiva. Per tant, el que vol o els objectius principals de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya és que, primer de tot, que qualsevol sol·licitud de subvenció fons Next Generation que es faci, que arribi a la Generalitat, arribi ja amb totes les garanties, pràcticament el 100% de que aquesta subvenció serà atorgada. Per això, nosaltres com a col·legis farem un pas d'acompanyament i de revisió documental, de manera que quan arribi el moment de fer aquesta sol·licitud, tota la informació estigui ja correcta,
l'agència de l'habitatge doncs, tingui les garanties de que tot està bé i, per tant, el procés d'atorgament de subvencions i, per tant, de pagament, no, perdó, i, per tant, d'autorització de la subvenció i les obres, que és el que t'habilita també per demanar el finançament a les entitats bancàries, sigui en el menys temps possible. No? El Jordi Sani ens explicava fa uns dies que la idea és que sigui en més d'un mes poder donar la confirmació de l'atorgament d'aquesta subvenció. I, per altra banda, l'altre objectiu és que els nostres col·legiats, tant tècnics com administradors de finques, doncs, puguin actuar com a impulsors. Nosaltres, els nostres col·legiats, han d'explicar en tot detall en les vostres reunions de comunitats de propietaris o amb el president o amb, si no teniu administradors de finques, els tècnics amb el president i amb els veïns, doncs poder explicar tot el detall i tots els procediments que cal seguir per demanar aquestes subvencions. Per tant, de manera molt sintètica, aquestes són les principals funcions de les oficines tècniques de rehabilitació, que són les que hem constituït els tres col·legis, que és, com deia, fer aquesta difusió, donar formació i assessorament als nostres col·legiats per tal que puguin donar a les comunitats de propietaris la informació amb la màxima rigorositat possible, informació a la ciutadania, tota la documentació de suport que trobareu a les nostres pàgines web, que ara us indicaré quines són, fer jornades tècniques als nostres col·legiats i també a requeriment de les administracions locals com la que fem avui o a requeriment també d'associacions de veïns, programes de formació específica i sobretot aquesta part final que és tota la tramitació de sol·licituds, els informes d'avaluació d'idoneïtat i la generació com de borses de treball o borses de professionals a l'abast de les necessitats de les comunitats de propietaris. Com us deia, fruit d'aquest conveni amb l'agència, hem generat aquestes tres oficines tècniques de rehabilitació. Els dos col·legis tècnics, que som aparelladors i arquitectes, farem tota l'avaluació de tota la documentació tècnica que ens facin arribar a les comunitats de propietaris i administradors de finques faran la revisió de tota aquesta documentació. Després explicaré que el sumatori d'aquestes dues revisions donaran pas a fer la sol·licitud de subvenció. Aquí teniu les nostres adreces de les pàgines web, en el cas d'arquitectes, rehabilitació.arquitectes.cat, amb aquesta adreça electrònica, també per qualsevol dubte que tingueu, igual amb el col·legi d'aparelladors, otr.cat, i amb info@otr.cat per qualsevol dubte que tingueu, i en el cas del col·legi d'administradors de finques, otrc.consellcaf.cat, i amb aquesta on trobareu també tota la informació relativa. És molt important dir que el plantejament és molt d'oficina virtual, però que també tenim podem donar resposta a cada una de les demarcacions dels nostres col·legis. O sigui, tenim el nostre personal i els nostres equips també formats per també poder donar resposta immediata a la immediatesa del territori, no? En cada una de les nostres demarcacions. Val, per iniciar tot aquest procés s'ha de fer realment a través del portal de tràmits de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. És com s'ha d'iniciar el procés i és el punt de contacte entre la comunitat de propietaris o bé la persona a la que delegui la comunitat de propietaris, tot i que els nostres col·legiats treballaran internament també a través de les nostres oficines tècniques de rehabilitació. Per tant, ara us explicaré de manera molt sintètica quin és el procediment i quines són les fases en el flux, no? Hi ha una fase prèvia, que és la que diem la fase A, que és, i que de fet aquesta sessió d'avui forma part d'aquesta fase A, en el qual les comunitats de propietaris reben tota la informació, totes les possibilitats que tenen de millora energètica i de les subvencions tant dels fons Next Generation com les particulars de cada un dels municipis. Per tant, és una informació que us ha d'arribar directament a través dels administradors de finques i a través dels vostres tècnics de confiança i de resultes de l'exposició d'aquestes possibilitats i si hi ha finalment un acord de la comunitat per tal de començar o com a mínim començar a estudiar tot aquest procediment per tal de demanar la subvenció
es necessitarà tota aquesta documentació que explicàvem en les, en les presentacions abans de l'Eva i jo també a l'inici. Tota aquesta presentació que surt a l'ITE, es veu molt petit, però tindrà les presentacions, a l'ITE, que és la inspecció tècnica de l'edifici, el certificat d'eficiència energètica de l'estat actual de l'edifici, la del projecte i la proposada, bueno, i la que, bueno, i la proposada en el projecte, no? El projecte i la memòria tècnica i tot el pressupost d'actuació, tot aquest pack forma el que dèiem el llibre de l'edifici existent i tota la documentació necessària per tal de poder començar a iniciar tot el procés. Aquest procés es fa a través d'un agent rehabilitador que ve, o sigui, que pot ser la figura de l'agent rehabilitador, pot ser o el pot ser delegada en els tècnics de amb els aparelladors, amb els arquitectes, una figura en la que determini també la comunitat de propietaris, i és aquest agent de la rehabilitació o els tècnics amb tota aquesta informació que comencen a posar en marxa tot el procés de sol·licitud. Si passem. Si les comunitats de propietaris no tenen tècnics especialitzats i volen, si necessiten un arquitecte o necessiten un aparellador, aquí en aquesta presentació tindreu directament els links, els enllaços per tal de tenir accés a aquestes com borsa de professionals, tant d'arquitectes com d'aparelladors, també com d'administradors de finques, si no els teniu. No? I aquí hi ha com un petit resum de tota la informació necessària. No? A més de tota aquesta informació tècnica que forma part del llibre de l'edifici existent, també es necessitarà haver demanat o tenir ja una llicència d'obres en relació a un projecte. No? És un aspecte molt important a tenir present, perquè els terminis d'atorgament de llicències d'obres segons els municipis, doncs pot trigar un temps. No sé realment com està en el cas de Santa Perpètua, però sí que és un tema, és una variable també a tenir molt present, sobretot pensant en el que els terminis per fer les subvencions Next Generation finalitzen, com deia, el 31 del 2026. Vale. Un cop tenim tota aquesta informació inicial, no, que és el llibre de l'edifici existent, amb tota aquesta documentació tècnica, la llicència d'obres demanada o ja atorgada per part de l'Ajuntament, és quan podem començar els tràmits amb el portal de tràmits de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Hi ha un pas previ, que és el que diem el pas 1, encara no hem començat a demanar la subvenció. Són passos previs abans de... per garantir que en el moment de sol·licitar la subvenció arribem a èxit. No? És el que dèiem, de tenir totes les garanties d'arribar bé. Per tant, hi ha un primer pas que habitualment fa el tècnic, l'aparellador o l'arquitecte, que és la declaració responsable dels requeriments i de tècnics. Amb el portal de tràmits és fer com una declaració de que es vol iniciar tot aquest procés. No? De resultes d'aquest pas 1, l'arquitecte o l'aparellador rebrà com una identificació. És molt important tenir la ITE, perquè, com deia, la ITE no és que tan sols sigui obligatòria per demanar la subvenció, sinó que en aquest cas, a més, és el vehicle de tot el procediment. La ITE és fonamental. Això és també com un dels missatges més importants, més enllà de tots els números que tindrem avui, és el tema de les ITES. No? I la ITE, a més, acompanyarà i guiarà a tot el flux d'aquest procediment que estem explicant. Bé, com deia, amb aquest pas número 1, amb tota aquesta declaració responsable i tota aquesta declaració d'intencions d'iniciar tot el procés, el tècnic rebrà un número d'identificació que, a través del seu administrador de finques i a través de, a través del col·legi d'administradors de finques i a través dels col·legis professionals, hauran d'iniciar dos recorreguts en paral·lel, que és el que dèiem, el pas 2 i el pas 3. El pas 2 és tota la informació relativa a l'administrador de finques, tots els temes de concepte més administratiu que haurà de fer l'administrador de finques a través del seu col·legi professional. Ara també ens podrà explicar en detall el Víctor, en el cas de si la comunitat de propietaris no té un administrador de finques, que és el que ha de fer, i la component tècnica en tot l'informe la desenvoluparem a través de els col·legis tècnics d'aparelladors o d'arquitectes. Com deia, aquest sumatori del pas 2 i el pas 3 ens permetrà als col·legis generar els respectius informes, tant administratius com tècnics, de manera que donen la garantia a la Generalitat per tal d'atorgar la subvenció. Amb aquests dos informes ja fets per part dels col·legis,
sí que ja podem iniciar el pas 3, que és pròpiament la sol·licitud de la subvenció, que es tornarà a fer, ara tornem al portal de tràmits de l'Agència de l'Habitatge, que és el que dona inici realment al temps per l'atorgament de la subvenció. Molt bé. Aquí us hem donat així, també algunes imatges perquè us pugueu familiaritzar també si decideix iniciar aquests tràmits directament al president de la comunitat o perquè, bueno, com a mínim, si també si voleu fer com una cerca des de casa dels requeriments i tota la documentació, la veritat és que està molt bé explicat. Teniu també el link en la presentació que us farem arribar de tots aquests procediments, tant el que fa el programa 3, que és el gruix de la nostra activitat, com els programes 4, que és, com dèiem, per aquelles actuacions en habitatges concrets que ha explicat l'Eva, com el programa 5, que també és la petició de subvencions per a la realització del llibre de l'edifici existent i la redacció del projecte tècnic. I amb això dono la paraula al meu company Víctor Forn, del Col·legi d'Administrador de Finques. Moltes gràcies. És una pregunta ràpida. Això estem parlant només de la subvenció de la New Generation, no? Correcte. De la defensa de l'Ajuntament. Correcte, o sigui, Next Generation, sí, sí, sí. Bueno, bona tarda. En castellà m'entén tothom? Sí? Ho dic per canviar una mica, per respecte a la segunda fila. Vale. No, ningún problema. Yo, o sea, me desenvuelvo bien en las dos lenguas. Perfecto. Pues bueno, por mi parte, solo daros la bienvenida al repto. Al repto de... ¿no? Del boom energético que estamos viviendo en estos momentos. Las administraciones públicas, por su parte, han puesto todos los ingredientes para que nosotros tengamos todas las facilidades para que este proyecto se haga realidad. Se haga realidad no solo por el tema de que queda muy bonito, ¿no? Una revolución energética, sumándonos todos. Solamente un dato, el 30% de las emisiones de CO2, este que comentaba el regidor antes, de una reducción del 50% de las emisiones a nivel europeo, un 30% de estas emisiones proviene del parque urbanístico de nuestro país, debido a la falta de normativas con el boom inmobiliario que hubo en los 70, 80. Por lo tanto, como vamos atrasados pues casi 40 años, nos han puesto todas las herramientas para que este proyecto, si nosotros queremos, pueda ser un éxito. ¿De acuerdo? Jorge nos ha hablado tanto de una visión general de los fondos como de las oficinas técnicas, que estamos aquí para ayudaros. ¿De acuerdo? Las oficinas técnicas están subvencionadas mediante el programa 2 y estamos a vuestra disposición. ¿De acuerdo? Eva os ha comentado los diferentes programas que han venido de parte de la Unión Europea para que todo vaya encajando como un puzzle, ¿no? O sea, tenemos todo el proyecto, todo el libro del edificio. ¿Qué falta? Pues que nosotros nos alineemos y queramos hacer un esfuerzo, porque lógicamente sí que hay mucho dinero que está subvencionado, pues un 40% calculamos que de cada 100 euros que pongamos nosotros, 40 nos lo va a poner la administración pública, dependiendo también del ahorro energético que consigamos con las actuaciones que queramos realizar en nuestro inmueble. Nuestro inmueble que, por otra parte, aparte de revalorizarse, ganaremos en confort y ganaremos en ahorro energético real. Poner un split como este, una hora, o sea, y hay un sube un kilovatio el consumo de este edificio. La conversión en euros son 50 céntimos la hora, tener un split. Si nosotros reducimos un 40% de estos 50 céntimos a lo largo del mes, es mucho dinero. O sea que pensemos en no solamente en lo que nos va a costar las actuaciones, sino en el ahorro que vamos a tener directamente gracias a las actuaciones que hemos realizado. Y perdona, ahora ya vuelvo al vuelvo al speech que tengo aquí marcado. ¿De acuerdo? Por parte de la administración pública tenemos todos los ingredientes. Falta que las comunidades de propietarios puedan pues también tener herramientas para agilizar decisiones que en el transcurso natural de una comunidad de propietarios pues es lenta, ¿no? Porque hay una reunión al año, en esta reunión se tienen que hablar de muchas cosas, han de decidir muchas cosas,
y vamos con un contrarreloj, porque como bien ha comentado, no sé si Jorge o Eva, el 30 de junio del 2026 tiene que estar todo hecho. Por lo tanto, sí, del 26, ¿vale? ¿Hay tiempo? Hay tiempo. Lo que no podemos es encallarnos en tomar decisiones. Por lo tanto, ¿qué es lo primero que ha hecho que me costó un poco porque ahora tengo que adaptar el en castellano, ¿eh? Han modificado el Código Civil, ¿vale? Del libro quinto de Cataluña, que es las presas de decisions, perdón por el cambio de idioma, a nivel de comunidad de propietarios. ¿Y cómo lo han hecho? Pues reduciendo la mayoría necesaria para tomar las decisiones, siempre y cuando estas decisiones estén relacionadas con incrementar la eficiencia energética o con actuaciones que incrementen la eficiencia energética en nuestro edificio, ¿de acuerdo? ¿Qué tipo de mayoría se necesita? Pues una mayoría simple, ¿de acuerdo? No una mayoría cualificada, que serían pues, 4/5 partes, sino ya hemos reducido a este tipo de mayoría. También nos facilitan la presa de decisiones, no me sale, perdonad, para el tema del financiamiento, ¿de acuerdo? Hasta 15 años lo podemos financiar con una mayoría simple. A partir de aquí, si lo tenemos que alargar más de 15 años, necesitaríamos una mayoría cualificada, que serían las 4/3 partes, siempre contando el coeficiente de los que estén presentes en la reunión, ¿de acuerdo? Tira. Sí. El financiamiento. Financiación, gracias. Es que la trancada me llevo una mala pasada. La financiación. La Agencia de Habitatge de Catalunya, això no té traducció, l'Agència d'Habitatge de Catalunya ha firmat un conveni amb 10 entitats bancàries, ¿vale? Para que toda comunitat que necessite el financiamiento, ¿vale? Lo tenga a su disposición, ¿de acuerdo? Para evitar pues estas pequeñas trabas que nos podemos encontrar durante todo el proceso, ¿de acuerdo? Hasta 15 años, si nuestro secretario o administrador de fincas certifica delante de la entidad bancaria que la morosidad de la comunidad no supera el 5%, ¿de acuerdo? Podemos acceder fácilmente a esta financiación, ¿de acuerdo? El tipo de interés. El tipo de interés máximo hasta los 15 años, ¿vale? Es del 5,25%. Que si se... No, perdón, 10 años, ampliable hasta los 15 años. A 10 años, 5,25%. De 10 a 15 años o más, a 5,90%. Lo único que si esto lo avalamos con un crédito ICO, el tipo de interés reduce. Siempre estamos hablando de los máximos, ¿de acuerdo? Estamos hablando de los máximos. Hay 10 entidades bancarias. Es cuestión de ir y la que nos dé la mejor oferta, firmar con ella. Como cada vez que necesitamos esta herramienta, utilizarla. Bueno, las 10 entidades bancarias que han firmado el convenio es Aquabanca, Bank Inter, BBVA, Banc de Sabadell, Banc de Santander, CaixaBank, Caixa d'Enginyers, Deutsche Bank, Ibercaja y Unión de Créditos Inmobiliarios, UCI. ¿De acuerdo? O sea que hay exceso por todo el territorio, alguna entidad u otra. Todas estas ayudas también se ha de decir que tienen una carencia. ¿De acuerdo? Nosotros podremos solicitar la financiación, ¿de acuerdo? A partir de que nos den el ok en el paso 4 que ha comentado Jorge, ¿vale? El paso 4 es la solicitud y aceptación de la subvención, con lo cual la administración pública ya, por eso preguntan si hay alguien en situación de vulnerabilidad, por eso hacen toda una recogida necesaria de documentación para saber exactamente el dinero que se le va a aportar a ese edificio para reservarlo. ¿De acuerdo? Si nosotros financiamos mediante un modelo normalizado que tenéis disponible tanto en la plataforma de la Agencia de l'Habitatge como en la OTRC, por ejemplo, porque es correspondiente a la documentación judico-administrativa, ¿de acuerdo? Le cederemos el derecho al cobro de la subvención directamente a la entidad bancaria, ¿vale? De esta forma, todo el dinero que entre por la subvención nos lo descontarán directamente y nos lo amortizarán del capital que nosotros hemos solicitado, ¿de acuerdo? La cuota, por ejemplo, es muy difícil decirlo. Ir a vuestra entidad bancaria, que estarán debidamente informados, y que os hagan un estudio, ¿vale? También tener en cuenta una cosa. El salto de valor, dependiendo del ahorro energético que le generemos a nuestro edificio, puede hacer que, por ejemplo, un edificio que nos quedamos en un 35%
por decir un, por hacer números redondos y no comernos mucho la cabeza, ¿eh? Puede ser que nos toque pagar 5.000 euros por vecino y si le sobredimensionamos las actuaciones en eficiencia energética, como hacemos el salto casi al doble del primer salto de la subvención, a lo mejor por 200 euros más le estamos realizando un 30 o un 40% extra de incremento de la mejora energética, con lo que conllevará una reducción aún mayor en nuestras facturas de suministros de servicios. ¿De acuerdo? O sea, que es muy importante siempre que la comunidad esté involucrada, involucrar al administrador, involucrar al técnico, que nos hagan dos escenarios, ¿de acuerdo? Si es posible, ¿no, Jorge? ¿Y Eva? ¿Sí? No, no. Ellos son los técnicos, si digo alguna locura, claro, normalmente la ponencia la hago solo, entonces pues tiro sin pensar. ¿De acuerdo? El financiamiento puede ser hasta el 100% de todo el tipo de, o sea, de todas las actuaciones que realicemos, con su carencia, que ya hemos dicho que directamente cederíamos el cobro a las entidades bancarias. Tírate. Sí. ¿Vale? El tipo de interés que hemos comentado antes, hasta 10 años el 5,25. Sí, le incrementamos de 10 años en caso de comunidad de propietarios el 5,90. ¿De acuerdo? Todo esto reducible dependiendo. Estos son los máximos que están firmados por convenio. ¿De acuerdo? Aquí cada entidad bancaria le pondrá un tipo de interés. Pero nosotros, por responsabilidad, siempre tenemos que decir el peor escenario, ¿no? Porque la entidad bancaria es una herramienta que utilizaremos para financiar. ¿Vale? En caso de que sean personas pues, particulares con casas unifamiliares, el tipo de interés sería del 4% a 7 años. Si lo sobrepasamos, pues ya pasaríamos al 7%. ¿De acuerdo? Las garantías, como he dicho antes, en comunidad de propietarios, que el índice de morosidad de la comunidad no supere el 5%. Y en particulares y personas físicas, la probabilidad de un aval parcial del ICO. Tira. Vale, y ahora vamos a parte de las subvenciones que tenemos, ¿de acuerdo? También han sacado un decreto para hacer reducción fiscal de aquella cantidad que no ha entrado por la subvención, ¿de acuerdo? Importante, y es la primera vez que pasa que una subvención esté exenta de tributación, ¿de acuerdo? A la hora de hacer la declaración de la renta del año que viene, pues nosotros tenemos que declarar el importe que hemos percibido en concepto de subvenciones, pero no lo tendremos que tributar, no tenemos que apartar el 20% de estas subvenciones. ¿De acuerdo? Hay tres desgravaciones fiscales en concepto del IRPF. La primera... ¿Vale? Ah, bueno, sí, perdón, que hay una pantalla intermedia. Sí, sí, sí. No, está bien. Sí. ¿Vale? Son elementos comunes, o sea, hay tres deducciones, son incompatibles entre sí, ¿vale? Si nos deducimos una cantidad, o sea, si utilizamos una vía de deducción, no podemos utilizar la otra. Y ahora cuando veamos las tres deducciones, explicaré un ejemplo del porqué, ¿vale? Condición imprescindible que podemos pagar con el método que queramos, excepto con efectivo, ¿vale? Transferencia bancaria, cheque bancario, Bizum, menos efectivo, cualquier tipo de pago. Bueno, criptomoneda imagino que tampoco, pero tampoco estaba. ¿Vale? Se ha de descontar, como ya he comentado antes, las partidas que recibamos de las subvenciones, ¿de acuerdo? Por ejemplo, si pagamos, por hacer números redondos, llegamos al tope de 6.300 euros, este ya lo apartamos y los 7.000 euros restantes será el concepto que podamos reducirnos en el IRPF. Importante también, así como la Agencia del Habitatge ha sido benévola y nos permite poner partidas en los presupuestos protegidos que no estén directamente relacionadas con la eficiencia energética, ¿de acuerdo? Pues rampas, una parte del ascensor, Hacienda no es tan benévola. Aquí solo podemos deducirnos las partidas que estén correctamente documentadas con actuaciones que incrementan la eficiencia energética del edificio. ¿De acuerdo? Siempre que hablamos de Hacienda, debemos de hablar de las restricciones más elevadas para luego no recibir ninguna carta que nos suba la presión sanguínea media horita. ¿Vale? También importante tener en cuenta que no se puede deducir cualquier elemento, ¿vale?, de instalaciones o suministros de equipos que utilicen energías fósiles. ¿De acuerdo? Así como también en los fondos Next Generation,
Pues, por ejemplo, si cambiamos una caldera, por muy eficiente que sea esta caldera, si sigue utilizando gas, nos servirá para reducir el cómputo, ¿no?, del ahorro energético, pero no será un elemento subvencionable. No lo podremos poner dentro de la partida total del presupuesto, ya que es un elemento que sigue utilizando energías fósiles. Y todo esto, la fecha para podernos realizar las desgravaciones fiscales, la fecha que tendremos en cuenta será la fecha de la expedición del certificado de eficiencia energética resultante de las actuaciones realizadas. ¿De acuerdo? Vale. ¿Por qué son incompatibles? O sea, solo podemos optar a una deducción, porque, por ejemplo, como muy bien ha dicho Eva antes, el programa 3 sería rehabilitar todo el edificio, y si tenemos dos vecinos, por ejemplo, que pues quieren hacer el cambio de ventanas, obtenían el programa 4. ¿Entre ellos? Entre ellos son totalmente compatibles, ¿de acuerdo? Pero a la hora de desgravarnos fiscalmente, no. El 20% este, ¿vale? Como podéis ver, es una deducción del 20% a partir del 6 de octubre del 2021 hasta el 31 de diciembre del 2022, ¿de acuerdo? El decreto ley este tiene una validez hasta finales de este año, en dos de las tres deducciones, cosa que no se producirá por el tiempo natural que tienen las obras. Por lo tanto, esperamos que desde la Administración Pública prorroguen estas medidas, ¿de acuerdo? Y para realizar reducciones de la demanda de calefacción y refrigeración de la vivienda habitual o otro habitaje de alquiler o expectativas de alquiler, ¿vale? Que se alquile antes del 31 de diciembre del 2023. La base máxima de esta deducción serían 5.000 euros, ¿de acuerdo? El 20% de 5.000 euros son 1.000 euros extras, ¿de acuerdo? Aparte de los 6.300 que nos den, más las ayudas que el ayuntamiento pone a vuestra disposición complementaria, además, el año que viene, cuando hagamos la declaración de la renta, en el caso de que optemos a esta desgravación, tendremos 1.000 euros extras. O sea que realmente, vuelvo a repetir, es una oportunidad. Es un esfuerzo, pero viene muy relacionado con una oportunidad real, porque si contamos que de las actuaciones que vamos a realizar, por ejemplo, llegamos al máximo que ha comentado Gloria de los 20.000 euros, más los 6.300, más los 1.000, estamos realmente revalorizando nuestro patrimonio casi a costa de los dineros de todos, ¿no? Que al fin y al cabo también es verdad que todos vamos a salir beneficiados, porque todos vamos a respirar mejor a la larga. ¿De acuerdo? ¿Y por qué decía esto? Porque en este caso la única condición que tiene es una reducción del 7% de la demanda de calefacción y refrigeración, el programa de viviendas. ¿De acuerdo? La deducción se aplicará en un periodo impositivo que se expide con el certificado de eficiencia energética después de realizar las obras. ¿De acuerdo? Fecha límite para expedir este certificado el 1 de enero del 2023. ¿De acuerdo? Por lo tanto, ya he comentado que esperamos que esta desgravación del IRPF la prologuen. ¿De acuerdo? La deducción del 40%. ¿Sí? La deducción del 40%. ¿De acuerdo? Igual, a partir del 6 de octubre del 2021 hasta el 31 de diciembre del 2022, ¿de acuerdo? Para obras realizadas en la mejora primaria no renovable de las viviendas habituales, alquileres u otro tipo de viviendas, ¿de acuerdo? La base máxima que podremos desgravarnos, la presentación la tendréis disponible, ¿eh? Lo digo porque si algo explico mal, luego es el momento de preguntármelo, ¿de acuerdo? Si de 1.500 euros como máximo, ¿vale? Y este sí que ya entraría dentro del programa de edificios, ¿de acuerdo? ¿Por qué? Porque necesitamos como mínimo certificar un 30% del ahorro del consumo de energía primaria no renovable, ¿de acuerdo? Esta deducción no se aplicará en las obras que hagan, que se hagan aparte de la vivienda, ¿de acuerdo? O que en la vivienda hay una actividad económica. Las deducciones
se aplicarán en el periodo impositivo que se expide el certificado de eficiencia energética. Fecha límite, otra vez, el 1 de enero del 2023. Y ahora la del 60%. ¿Vale? Básicamente, esta, lo único que tiene de diferente de las dos anteriores, para empezar, es que es hasta el 31 de diciembre del 2023, nos dan un año más, ¿vale? Nos dan 3 años naturales para realizar dicha desgravación, con unas partidas límite de año, o sea, de cada año, de 5.000 euros. ¿De acuerdo? Importante tener en cuenta, ¿cuándo podremos aplicar estas deducciones? En el momento que realmente paguemos. ¿De acuerdo? Pueden tener un fondo de previsión de la comunidad, ¿de acuerdo? Que está allí, pero como este fondo no, o sea, forma parte de la propiedad, no se puede desgravar. Una vez realicemos el pago, es cuando podemos empezar a realizar las deducciones. ¿De acuerdo? La cuantía deduidas para acceder a la base máxima anual no podrá deducir con el mismo, o sea, 4 ejercicios siguientes, ¿de acuerdo? Como máximo, una vez tengamos el certificado de eficiencia energética, y como máximo podremos acumular 15.000 euros, ¿de acuerdo? Con partidas máximas de 5.000. ¿Qué quiere decir? Que si yo el primer año pongo 5.000, el segundo año pongo 5.000 y el tercero pongo 3.000, el cuarto año no podré poner 5.000, sino podré poner los 2.000 restantes que tengo, ¿de acuerdo? No obstante, cualquier duda que tengan, quedamos a su disposición, y si no, a la persona que realiza las declaraciones de la renta deberá de estar debidamente informada. Ay. Vale, ya está, básicamente. Sí. Ho hem clavat. Havien dit que a les 8 acabaríem i hem acabat a les 8. Val? Dues coses, si comencem a donar torns de paraules, que és important. Vull dir, fins ara la cultura de la rehabilitació era molt de la subvenció. L'administració donava subvencions, però encara així moltes comunitats no arribaven a la subvenció, perquè les intervencions són cares. Estem parlant de temes energètics. Segurament les rehabilitacions, quan veieu costos de què heu de fer, quan es facin el TAC de l'edifici, veureu el que costarà posar-vos sants i seran molts diners. Tot i que tingueu molta subvenció, potser necessiteu altre suport. D'ahí ve tot aquest tema del marc de finançament que estem dient i el tema de la fiscalitat. Què vull dir? Parleu amb les comunitats, que us facin chequeo i parleu professionals dels dos tipus, eh? De la part tècnica, de la part administrativa, jurídica, econòmica, per acabar de veure coses. I una pregunta, perquè no hi ha sortit, o millor m'he despistat, o la tornem a repetir. Ha sortit molt la data que teniu per fer les obres, però la data que teniu per sol·licitar els diferents ajuts, no sé si ha sortit o no ha sortit. Eva, tu el tens al cap, oi que sí? Sí, 31 de desembre del 2022, que és aquest any. Sí. Vull dir, que heu de córrer. Vull dir, tonto l'últim, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha molts diners, però les comunitats que ho tinguin més madur, que tinguin menys conflictes, aquest tipus de qüestions, segurament ho tindran més fàcil. Per tant, quan sortiu d'aquí, més enllà de les preguntes, el PowerPoint, links de contacte, aneu trucant, aneu movent-vos... Bueno, encara tenim 4 mesos, 5 mesos. Per fer les sol·licituds dels ajuts. Altra qüestió és que després tingueu uns quants anys per fer les obres. Però si no sol·liciteu i us la concedeixen, no tindreu després... Aprofito. Per fer la sol·licitud, 31 de desembre de 2022. Per fer la sol·licitud necessiteu tindre, bàsicament, el projecte i la llicència demanada i el llibre d'edifici, òbviament, que és un pas previ. No l'obra iniciada. L'obra la podeu iniciar després. Per tant, és temps, ara, aquests mesos que hi ha entre verano i diciembre, és el moment de moure tot això, de pues, agafar tècnic, agafar l'administrador, fer els números i començar a redactar projectes i estudis. Comencem per un segon. Tinc una pregunta per darrere, una altra aquí, bueno, anem d'un en un perquè hi ha moltes. Allà darrere... Una pregunta, si per exemple hem de renovar l'aire i això porta un temps, podem fer la sol·licitud a expenses de l'aire o hem de tenir l'aire certificada? En realitat l'únic que et demanen és que el certificat d'aptitud estigui sol·licitat. No et demanen el certificat d'aptitud a més, que és el que realment l'agència triga 3 mesos aproximadament ara en emetre el certificat d'aptitud. Tu no has d'esperar aquests 3 mesos. Presentes la sol·licitud del certificat d'aptitud i tu ja pots, a l'hora, presentar la sol·licitud de l'ajut. Això és una altra via. O sigui, això ja l'Agència d'Habitatge farà el que hagi de fer respecte al resultat de l'AIT. Per aquí davant. A mi m'agradaria saber per què
si hi ha algú que t'assessori amb una casuística. Vull dir, jo, per exemple, som un bloc molt petit, som 6 veïns, fa 10 anys que no es fa res perquè un dels veïns va deixar de pagar i llavors la resta es van negar a pagar i llavors ens està caient el bloc a trossos directament, però no tenim ITE, no tenim res. Llavors, el mateix que ens ha fet el pressupost ens ha dit que, clar, que si ens fan l'ITE s'ha de començar ja perquè hi haurà deficiències i llavors hi ha un període. Llavors, jo tot això m'agradaria saber on puc adreçar-me, perquè no tenim ens ho gestionem nosaltres, no tenim ningú que ens ho gestioni. Aiam, perdó, eh? Jo sempre parlo de... O sigui, lògicament no entraré a analitzar la ITES, la inspecció tècnica de l'edifici com tal. Vull dir, aquí hi ha dos tècnics que us donaran mil lliçons millor que jo, eh? Però el que sí que parlem és de l'obligació, d'acord? Si l'edifici té més de 45 anys, esteu obligats a passar la ITE. Vale? Per sol·licitar les subvencions, clar, el tema, tu ja amb el tema del 5% de màxim de morositat, el finançament ho tindríeu complicat. Llavors jo el que... No, aquest senyor se'l va quedar al banc, se l'ha quedat una altra persona, llavors serà quan comencem les obres. Però m'agradaria saber això, si ens dirigim a habitatge, explicar la meva casuística i totes les característiques, si algú em diria, doncs sí, no, o tens dret a això, o tens dret a allò, perquè jo tot això per mi, ho entenc, però em suposa doncs, problema de dir, vale, això sí, però en el meu cas, què és el que he de fer, com ho he de fer, i a qui m'he d'adreçar, i qui em pot ajudar, perquè jo no tinc cap administrador que m'ajudi, i llavors, doncs això, també he vist que diu que han de ser gent de zones que estan padronats, que no poden ser gent que tingui el pis i que després el llogui, en fer... No. O sigui, en el programa... En el programa 3 dels fons Next Generation no fa referència que sigui habitatge habitual, d'acord? En el programa 4 sí. La cosa està, en el programa 3 l'única condicionant és que per almenys el 50% de la superfície construïda sobre Rassant estigui destinada a l'habitatge, d'acord? Llavors, la qüestió és, tu tens un problema administratiu, no? Que és que durant uns quants anys no s'ha realitzat cap tipus de control, no? Interpreto per la teva pregunta. Truca'm demà al Col·legi d'Administradors de Finques, em truques i t'explico tot sense problemes. No. A veure, no, ràpidament, això, totes les persones que estiguin en una situació similar, finques que no tenen administradors de finques i que volen començar a fer el que nosaltres direm un predimensionat, no? O sea, ver dónde estoy y qué tengo que hacer. Tenim borses, ja ho ha explicat el Jorge, tant al Col·legi d'Arquitectes com al d'Arquitectes Tècnics hi ha una borsa de professionals que s'han apuntat específicament per això, vull dir, per tramitar fons Next Generation i temes de rehabilitació energètica. Per tant, us poseu en contacte amb els qualsevol de les dues oficines tècniques de rehabilitació de tècnics i allà trobareu una borsa on hi haurà telèfons de tècnics que treballen a la vostra comarca o a la vostra zona i podran vindre a veure el vostre edifici, avaluar i començar a fer aquesta part que tu... Per on vull? Pues per aquí, agafant un tècnic. No, igualment, molt breument, igualment, les oficines tècniques de rehabilitació més enllà de... donar la possibilitat de tenir els professionals al vostre costat, també som un punt de referència. Per tant, a través de les adreces electròniques podeu fer consultes concretes tant a administradors de finques com a nosaltres tècnics. La meva recomanació és que si no teniu administradors de finques, de seguida feu, com deia el Víctor, la consulta al Col·legi d'Administradors. No ha de parlar perquè en qualsevol cas, més enllà d'aquests ajuts a la rehabilitació, qualsevol dubte que tingueu com comunitat de veïns, entenc que l'Ajuntament també podeu consultar quina és la situació i us donarà necessàriament com treballar la comunitat. Tinc una paraula per aquí, una altra per aquí, després agafem una altra per allà, perfecte, per anar per l'altra. La pregunta anava precisament per el que acabes de dir. A nivell de... O sigui, això és complicadíssim, això està tota aquesta programació. I si, a més, m'has deixat espaterrat, acaba el pla en el termini en 6 mesos, doncs això és terrorífic. Tant que parleu de les oficines tècniques de rehabilitació, jo entenc i pregunto si a nivell d'Ajuntament
no hi haurà un tècnic, uns tècnics que aglutinin això de l'oficina tècnica de rehabilitació i ens evitin tenir a nosaltres ciutadans d'anar, que si al col·legi d'administradors, que si al col·legi d'aparelladors, no hi ha la figura d'una oficina, no es crearà una oficina tècnica aquí, uns tècnics que ens adrecem amb ells i ells, perquè a més, perdona, deixa'm fer una ampliació. Això que has dit dels 45 anys de l'ITE, aquí a Santa Perpètua, potser un percentatge molt gran d'habitatge, que és el barri en el que estem, té més de 45 anys. Vull dir que aquí hi ha feina, però per estona, no? Aquí hi ha feina per estona, perquè hi ha molta vivenda a rehabilitar. Vull dir, és complicadíssim això, tal com s'enfoca, si no tenim a l'Ajuntament, i pregunto a l'alcaldessa, alguna oficina aquí que ens centralitzi, no que ens faci anar preguntant a aquest senyor demà per telèfon i aquesta senyora, vull dir, això és complicat. O que vagis a internet, hi ha gent que estem preparats, hi ha gent que no, hi ha gent que està preparada, hi ha gent que no. Això és la pregunta meva. Sí, Josep, aquest matí justament hem estat reunits amb l'Agència de l'Habitatge i nosaltres no tenim oficina de rehabilitació. La tenim en l'àmbit social, però no de rehabilitació. Fa temps que la venim sol·licitant, però diuen que de moment tenen la porta tancada i no adjudiquen més oficines de les que hi ha actualment. Per tant, això és un problema. També dir que tot això és molt precipitat, és cert, com comentava el company. Ara us han fet la presentació i tenim el cap ple de números, de dates i de feina a fer, però no sabem per on començar. Segurament aquests dos anys que hem estat aturats, no com a administracions perquè ens hem dedicat a fer altres coses, però sí que ha limitat una mica el full que teníem establert i ara les coses venen una mica sobtades, de pressa i corrents, i tots ens hem de posar la feina en aquest àmbit i en d'altres. Ara ho estàvem comentant amb la tècnica i amb el regidor. Haurem de veure com ho articulem. No sé si a través de la Diputació podem tenir algun suport per posar algú. A nivell d'Ajuntament haurem de fer un esforç perquè amb el personal que tenim actualment no arribem. Però jo diria que quasi bé està clar que hem de posar alguna persona a Santa Perpètua perquè pugui donar informació a tota la ciutadania. Hem d'anar a l'oficina de referència, però ja ens hem de desplaçar fora del municipi. Molta gent ho farà telemàticament perquè té les eines, però altres persones no. I davant d'un dubte, d'un aclariment, jo no sé com ho farem, però hem de posar algun referent perquè és molt complicat sortir-se'n. Sí, a veure, ho explicàvem al començament de la xerrada. La xerrada és un cas pràctic. No explicarem tots els antecedents de rehabilitació de Santa Perpètua, no explicarem tots els processos tampoc que han patit les administracions tant de l'agència com els col·legis com els locals per desplegar el Next Generation. Ara, abans ho parlàvem, no? que hem trigat mesos, no? amb organitzar-nos, amb veure com es materialitzava, amb veure quins canals es feien servir. De fet, com deia l'alcaldessa, avui mateix hem tingut una reunió amb l'agència on reclamàvem una ampliació d'una oficina local d'habitatge i rehabilitació per tal d'apropar aquest servei, donat que, malgrat això, no? Ens han dit que no, ho podem dir, no? Però malgrat això, el desplegament dels Next Generation durant aquests mesos s'ha concebit d'una altra manera, no? De la qual inicialment estava prevista. Això què vol dir? Que la intenció que tenia aquest Ajuntament de crear una oficina local d'habitatge i rehabilitació en funció ampliada a la rehabilitació, que estava lluitant i avui hem anat a demanar a l'agència, tenia una concepció, una doble concepció. La primera era impulsar un pla de rehabilitació integral del municipi de Santa Perpètua, cosa que farem, i la segona, poder articular els Next Generation a través dels col·legis que avui ens acompanyen. Aquesta doble vessant, aquesta primera fase, no?, d'una estratègia de rehabilitació integral del municipi de Santa Perpètua, que és competència municipal, la farem, vale? Però el desplegament dels Next Generation haurà d'anar amb consonància, no?, amb una coordinació, no?, implícita amb les diferents administracions que avui ens acompanyen, no? Per tant, això és un complement. Hem dit que aquest equip de govern té la voluntat i té planificada una estratègia de rehabilitació integral de tot el municipi de Santa Perpètua, que existirà en els propers mesos una oficina local d'habitatge amb funcions de rehabilitació,
que donarà assistència a la rehabilitació integral del municipi i de les comunitats de veïns que vulguin impulsar una rehabilitació, vale? Però la gestió dels Next Generation haurà d'anar pels canals que les administracions competents han planificat, i és a través de les nostres oficines territorials de rehabilitació, de les OTRs, de les oficines tècniques de rehabilitació, i on aquí l'Ajuntament, no, té una part assertiva d'acompanyar amb aquesta futura oficina local d'habitatge i rehabilitació aquelles comunitats de veïns que vulgueu impulsar rehabilitació. És a dir, nosaltres som uns agents intermitjos, som uns agents de mobilització, d'explicació de recursos, com hem fet avui en aquesta jornada, i que participem en un grau intermig. És a dir, aquelles línies de subvencions, aquelles ordres d'execució, aquelles estratègies de rehabilitació, d'instal·lació d'ascensors que impulsi l'Ajuntament de Santa Perpètua podran ser complementades també amb aquests Next Generation. I perquè tingui una miqueta de context, en tota la feina tècnica que es genera, tot i que tinguem, a la província tenim 63 oficines, locals d'habitatge conveniades en la Generalitat, que fan tots els serveis, es deleguen competències. Però ni en aquestes s'ha delegat tota aquesta feina tècnica, perquè no donarien l'abast. Aleshores, l'acord que ha fet Generalitat és convenis amb col·legis, que són entitats de dret públic, perquè facin aquesta feina, i sí que és cert que les oficines d'habitatge que estan conveniades són entitats més grans, però d'alguna manera hi ha una part del procés en les quals sí que ajuden a la tramitació davant de la Generalitat, però van a final de procés. En tot cas, sí que està clar que depenent de l'estructura tècnica que té cada ajuntament, haurà de veure com ajuda, com aquí, d'inici, sensibilitzem, informem, posem en contacte agents de col·legis i ciutadania, o a final de procés o pel mig. I aquí també està bé que aneu dient. En tot cas, qualsevol persona del seu ajuntament sempre aneu preguntant què passa, quin és el rol, i un cop demà suposo que tindreu aquí o en qualsevol altre municipi. Teníem paraula aquí, un altre pel mig, diria, i per aquí. Buenas tardes. Sí que tengo varias dudas, porque tengo yo toda la información, ¿no? Casi, cuando acabes el trámite, no sé si te convalidan algún título de en subvenciones y rehabilitaciones, porque... Pero sí que me... Como entiendo que deberíamos empezar por el principio, es algo que he entendido que lo más importante de todos sería tener el libro del edificio con la correspondiente IT, ¿no? Y con el de alguna manera, para que saber que lo he entendido bien, el libro del edificio sería el libro que contiene, digamos, un poco la memoria técnica del edificio y un poco el proyecto de rehabilitación energética al que quieres llegar, con el estado actual y a dónde quieres ir, ¿vale? Y todo esto se hace a través de un informe técnico que te hace un aparejador o un arquitecto, entiendo. No sé si lo he entendido bien. Sí, perfecto. Me parece que así. Siempre es una postura. De momento vas por nota. Perfecto. Entonces, entiendo que la generación de este libro también está subvencionada, correcto, pero previamente si nos ponemos en contacto con la bolsa de técnicos o de aparejadores, evidentemente la comunidad va a tener que avanzar ese dinero. Porque esa persona cobrará a posteriori cuando se reciba la subvención. O, ¿qué pasa si no se recibe? Con los honorarios de este técnico. O sea, que esa era una de las dudas. Muchísimas gracias. Es una duda perfectamente bien puesta sobre la mesa. Vamos a ver. El libro del edificio existente es subvencionable en un porcentaje muy elevado. Entonces, para poder encargar el libro del edificio existente, obviamente necesitáis tener el técnico de referencia y para eso os tenéis que dirigir a las oficinas, ¿no? Sí que es cierto que el técnico, sea aparejador o sea arquitecto, le interesa el poder realizar un proyecto para la comunidad de propietarios, con lo cual hay una primera parte de exposición y de contacto con la comunidad de propietarios para entender, o sea, primero para conocer obviamente lo que es el edificio, cuáles son las necesidades y para hacer unos primeros números gruesos de hacia dónde puede ir la actuación. Esto forma parte de, digamos, un proceso de se podría decir como de comercialización, de venta de servicios, en el fondo, ¿no? Pero lo que es importante es que más allá de esa, digamos, ese predimensionado, entre comillas, de lo que puede ser esa actuación que puede dar, o sea, que debe dar paso a que la comunidad haga el encargo al técnico para la elaboración del libro del edificio existente, la comunidad de propietarios no tiene que avanzar dinero. Esa subvención, o sea, perdón, ese libro del edificio existente es subvencionable. Es lo que decíamos en la última diapositiva, de hecho, que os he mostrado en las oficinas técnicas de rehabilitación,
es el paso que hay que hacer a través del portal de trámites de la Agencia del Habitatge de Catalunya para solicitar esa subvención. Es más, el libro del edificio existente no implica que necesariamente se tenga que hacer las obras aplicadas a los fondos Next Generation. Sí que es cierto que hay una voluntad, o sea, que una cosa lleva a la otra y que el libro del edificio marca el plan de ruta, la hoja de ruta para poder hacer ese proyecto, pero no implica necesariamente hacer un proyecto, con lo cual es subvencionable en un porcentaje muy elevado. La idea es que a raíz de ese libro del edificio, que a raíz del libro del edificio existente se inicie todo el proceso, que forme parte ese libro del edificio existente de todo, de lo que es el grueso de la subvención y, por tanto, la comunidad, como he dicho, no tenga que hacer ninguna aportación económica previa. Gracias. Entiendo que, de alguna manera, los arquitectos que están dentro, colaborando dentro de la bolsa de trabajo y de las distintas oficinas técnicas, tienen en cuenta qué proyectos o qué mejoras pueden ser o no subvencionables. Lo digo porque es recomendable ir a parar a esta bolsa de trabajo, porque seguramente a través de mi administrador voy a poder conseguir un técnico, pero seguramente no estará lo suficientemente informado o cualificado en todo lo que sean las subvenciones del Next Generation para que él sepa qué mejoras o qué eficiencias de mejora energética van a acabar. Por alusiones, ¿eh? Desde los tres colegios, ¿eh? Estamos realizando formación. A día de hoy ya llevamos más de 580 colegiados de los 2.500 que están inscritos en nuestro colegio y lógicamente vamos a más, ¿vale? Para los tres, o sea, los tres colegios, el tema del incremento solamente o específicamente en eficiencia energética es relativamente nuevo. O sea, no, nunca había habido una oportunidad de esta índole, con lo cual nunca había habido un interés tanto vuestro como la ciudadanía como del colegiado, porque al fin y al cabo, hablo ya de cara a la administradora de fincas, es la figura que gestiona y cuida de vuestro patrimonio. ¿De acuerdo? Entonces, pues, por parte del Colegio de Administradores de Fincas estamos formando con jornadas. O sea, os ha parecido denso, ¿no? Esta horita y media, ¿no?, que llevamos. Hacemos jornadas de 8 horas. O sea, ha habido gente que se ha rendido a medio curso. No, no, es broma. Pero que están debidamente informados. Y en el caso de que no haya podido asistir a una formación, puede contactar con nosotros, que le indicaremos. Para acabar. Cuando habéis dado un plazo de finalización de las obras de mejora de emergencia energética, el 31/12/2022. No, las obras tienen que acabar junio del 2026. Sí. Tienes tiempo, pero no nos durmamos. Ya, pero que a veces... Hay obras que realmente se pueden retrasar mucho, sí, por muchísimos motivos. Sí. Cuando al final dependes de un tercero que no le llega el material o tiene problemas y llega a esa fecha y no cumplimos, ¿qué consecuencias hay? Porque igual no depende de ti tampoco. Por eso es importante intentar empezar el 23, por si hay esos problemas, tú tranquilo que el 26 llegas. Bueno. O sea, por ahí va la historia de las prisas. Bueno. A ver. Claro, si tú empiezas, pongamos, empiezas la obra en noviembre de 2025, puedes llegar, pero a la que tengas un problema de estos, ya no llegas. Y entonces habrás hecho la inversión y ahí sí que no hay manera de prorrogar esa fecha. O sea, la subvención llega si ejecutas antes de final de esa fecha. O sea, exacto. Claro, si sí, te pasas de la fecha... Tú cuando haces la solicitud de subvención, ganas. O sea, ganas, o sea, te reservan el dinero, lógicamente, a esperas de que el expediente se cierre favorablemente, ¿vale? ¿Qué quiere decir? Ejecución de la obra, certificado de finalización, el certificado de eficiencia energética, que es el que certificará realmente la mejora energética, una auditoría interna por parte de la administración pública, y cuando se finalice, cobras el dinero. El tiempo límite sí que es cierto que es el 30 de junio del 2026, pero una vez tengas la conformidad de la Agencia del Habitatge, conforme tu edificio es subvencionable, hay un tiempo que es más corto de plazo, que son 18 meses en el caso de 40, o sea, de un edificio de hasta 40 viviendas y 24 meses en caso de que tenga 40, o sea, 41 viviendas o más. ¿De acuerdo? No obstante,
es, o sea, lógicamente hoy llueve, ¿no? Pues hoy a lo mejor el trabajo exterior, los técnicos, no sé qué dirán, pero a lo mejor no es el día ideal para enganchar cosas en la fachada. Pero no vivimos en un país como Londres, que sale 3 días el sol al año. O sea, que también hemos los miedos y o sea, yo entiendo, ¿eh? A mí me preguntan mucho la... Ay, ¿pero ya habrá dinero? Hombre, hay 480 millones de euros para repartir. Eso quiere decir que tenemos que generar un coste, contando el 40%, ¿eh?, de 1.200 millones de euros en obras. De momento tenemos 11 expedientes. ¿Vale? O sea, no sufráis. No sufráis, porque ya sal... O sea, ojalá el mes que viene... Oye, 1.200 millones, trabajo hecho. ¿Veis? Nos vamos a cenar para celebrarlo. Lástima que no haya aplicado. Pero a día de hoy, tranquilos, que hay recorrido para gastar estos fondos, que por otra parte están específicamente para esto. Lo que no gastemos lo vamos a devolver a Europa. O sea que, por favor, vamos. Y un poco para añadir, un poco para puntualizar... Las obras tienen que estar terminadas el 30 de junio del 2026. A día de hoy, la información que tenemos, la información que hay publicada, es que estas solicitudes se pueden realizar hasta el 31 de diciembre del 2022. Es la información que tenemos publicada a día de hoy. Se entiende que si tenemos de plazo hasta el 2026, igual que en el caso de las deducciones fiscales, digamos, las instituciones, en el caso de la Agencia o en el caso del Ayuntamiento de Barcelona, del área metropolitana, pues irán haciendo sus convocatorias. Pero a fecha de hoy la información que tenemos es que las solicitudes se tienen que hacer antes del 31 de diciembre del 2022. Tengo 3 palabras pedidas, una por aquí y otras 2. En principio en el programa y media acabábamos, pero creo que tampoco es plan de dejar a nadie con la palabra en la boca, ¿no? Doy estas 3, si después hay alguien más que tiene palabra, por aquí también otra señora, doy estas 4 palabras... Y luego a partir de aquí, si no hay ninguna más, te doy la palabra. Primero aquí, después aquí 2 y después ahí. Jo, jo entenc perfectament que l'objectiu de les administracions s'hagi de focalitzar en comunitats de veïns i tot això, però si no ho he entès malament, també pot afectar a cases unifamiliars que no formen part de les comunitats. Els mecanismes de funcionament són els mateixos? Idèntics. Vale. Sí. Llavors, el llibre d'edifici és necessari en aquest cas? A veure, la pregunta que has fet és sobre habitatge unifamiliar, és el mateix procediment. I en el cas de voler fer programa 3, necessites efectivament una IT. Ho necessites, sí. Una cosa, també per, o sigui, com a missatge general, si hi ha propietaris d'habitatges que no vol, o sigui, que no fan, o sigui, és a dir, que pertanyen a una comunitat que no fa el programa 3, però que com a propietari de l'habitatge vols fer només el programa 4, en aquest cas no necessites una IT. És important. Sí, jo volia preguntar, que heu comentat que el percentatge de subvenció que es dona amb els fons nexus era proporcional a l'estalvi energètic que es podia aconseguir amb les obres. Llavors, en el cas de les obres per accessibilitat, com és un ascensor, que és la majoria dels casos, o una simple rampa, unes baranes, allà no hi ha cap estalvi energètic. Llavors, quin percentatge se pot aconseguir? I també, lligat a això, si només es demana, per exemple, una rampa, si també és necessari tot això, tots aquests informes inicials i posteriors, el llibre de l'habitat, perquè potser costarà més tota aquesta paperassa que construir una rampa i una barana. Gràcies. Al fons Next Generation hem de tindre clar que l'objectiu és la rehabilitació energètica. Per tant, fiquen com a condició indispensable que fem rehabilitació energètica. Si no hi ha rehabilitació energètica, la rampa no és subvencionable. Per tant, ja t'estalvies els papers. Llavors hauries d'anar a veure si t'encaixa els ajuts municipals, que per això estan justament, per complementar aquesta part en què els fons Next Generation no arriben. I els ascensors igual, passaria exactament el mateix. O sigui, els fons Next Generation que venen d'Europa subvencionen els ascensors, les rampes i tot, sempre i quan fem rehabilitació energètica. Vale? Això és bàsic. Sí, però si arriben fons perquè nosaltres fem, jo què sé, una millora del sostre o de les finestres i a més se posa un ascensor, només és subvencionable la part de finestra, l'ascensor no. Et subvencionen tot. Però com a condició has de fer rehabilitació energètica. O sigui, si tu poses un ascensor i a més assoleixes un 30% de reducció en la demanda perquè poses el que nosaltres diríem SATE, o sigui, aïllaments per tot l'edifici,
et subvencionaran els aïllaments més ascensor, però has de posar els aïllaments. Però per què volen un ascensor si està, que no hi ha rampa? No, a veure, el que diu l'Eva, contem que per arribar a les dues fites, que és el 30% d'estalvi energètic i la reducció del consum del 25%, vale, ens subvenciona, o sigui, el cost total és 10.000 euros per veí. D'aquests 10.000 euros ens financien el 40%, que són 4.000 euros. Vale? No hem arribat al topall. El topall per habitatge són 6.300 euros. Amb aquests 2.300 euros per veí que ens queda, podem realitzar actuacions de rampes, ascensors, que a més a posterior podreu complimentar amb els ajuts que estan preparant el vostre ajuntament. Quan jo parlem amb l'administrador i li digui que té que moure tota aquesta paperassa, aquesta història, tal i qual i pasqual, pot tindre la bona idea de dir-me que m'obligarà a fer-li un cost addicional? A veure, tant, o sigui, el col·legi tècnics com els col·legis com el col·legi administrador de finques, amb el conveni que ha signat amb l'Agència de l'Habitatge, que és un conveni que és públic, allà s'especifica que hi ha uns honoraris destinats per tot el, o sigui, és un reconeixement professional que, com una empresa de serveis t'està realitzant un mes a mes del seu dia a dia, d'acord? Llavors, té uns honoraris subvencionats amb el qual cobreixen tota la gestió de presentació de documentació de subvenció. Però això independentment... Independentment, o sigui... Com sigui el vostre, com sigui el del veí del costat. Com? Que el meu administrador potser no està dintre del col·legi, ara potser... Doncs llavors aquests honoraris es perdrien i tots tindria que... No sé, però a la seva manera. Sí que està dintre de l'acord. Però la resposta és que no li tinc el cobrament, no? Sí, sí. No. Mentre no estigui dintre de l'acord. Aviam, és la presentació de la documentació de la subvenció, d'acord? La sobrefeina és aquesta. A veure, també per complementar la resposta, les subvencions dels Next Generation no tan sols subvencionen el projecte, o sigui, la ITE, el certificat d'eficiència energètica, la redacció del projecte, la direcció d'obres, i no tan sols fa el pagament als tècnics per apujar tota aquesta informació i demanar la subvenció, sinó que també dona subvenció a qualsevol professional que intervingui en el procés. I en el cas, per exemple, d'una comunitat de propietaris que té conflictes entre els propietaris dels habitatges, també la figura d'un mediador per tal de posar d'acord i que s'arribi a un punt comú per la comunitat i que sigui favorable per tothom, els honoraris d'aquest mediador també són subvencionables. O si de manera puntual o concreta es necessita un advocat per a una actuació en concreta, també és subvencionable. És a dir, els Next Generation no tan sols és la part administrativa dels administradors de finques i la part tècnica dels arquitectes i aparelladors, sinó qualsevol professional que estigui involucrat en el procés. Si la comunitat necessita una mediació, també serà subvencionable. No? Diria que és l'última paraula que tenia demanada per aquí. Uh-huh. Sí. No, en relació al tema dels tècnics, és que, clar, heu dit que hi ha una bossa per tècnics, no? I llavors heu dit que fan la primera visita, fan, diguem-ne, els primers aminaments, fan un pressupost en groc, que no s'ha de pagar. I és que tracto amb estats professionals. No hi ha cap que em vagi fer una visita sense una pol·lícia de fons. I que no cobri per fer la seva feina. Saps el que vull dir? I llavors, clar, això no ho acabo de veure, perquè no sé com s'ha d'organitzar això, perquè, diguéssim, a no ser que no els col·legis, els professionals i tot l'ofici dels advocats, que els hi pagaran uns honoraris per fer aquesta feina ben fet. Però això és una qüestió. I l'altra qüestió és fer aminaments, memòria, ITE, certificat d'eficiència energètica, en 3-4 mesos, perquè juliol i agost, mireu-vos. I a més, tots els professionals estan així, i el de l'avança. Llavors jo no sé això com ho organitzar, però no veig ni un dels professionals gratuïts, no ho veig, o que no... Però és que no són gratuïts, eh? Perquè després
veure... I després, i si no els donen? Plantegem, anem per parts, vale? Anem per parts. Plantegem les coses per parts. Qualsevol tècnic, abans de cobrar, haurà d'anar a veure l'edifici, encara que fora dels fons Next Generation, per fer-te una casa, abans haurà d'anar a veure el solar, abans de dir-te quant et costarà. O sigui, la primera visita te l'han de fer. O sigui, no té sentit, o sigui, no té ni com calcular els seus honoraris. Val? O sigui, la primera visita la farà. Llavors, a partir d'aquí, pensem que els honoraris, òbviament, són lliures. O sigui, els tècnics cobren el que ells considerin per temes de desplaçaments, d'hores dedicades, d'una sèrie de batems que ells tenen, no? Decideixen els seus honoraris. Llavors, a partir d'aquí, plantegem-li, podem plantejar-li mil coses, és negociar amb el tècnic tot, eh? Vull dir, podem plantejar-li de, mira, quines són les teves despeses, la comunitat et cobreix, per exemple, et dic una idea, et cobreix una despesa que tu tens i la resta dels teus honoraris els cobres quan s'acabi el llibre d'edifici i es subvencioni. Hi haurà tècnics que t'ho acceptaran, per exemple, hi haurà tècnics que no. Bueno, doncs és trobar el tècnic al final. Hi ha pregunta, el llibre de l'edifici se subvenciona abans de l'acabar l'obra? I tant. Sí. Tu pots, per això existeix el programa 5. Tu pots fer tota la subvenció de llibre d'edifici projecte amb les obres, el programa 3, i cobrar final d'obra, o pots demanar el programa 5 prèviament i llavors aquesta subvenció, òbviament, es tramita al final, com qui diu, quan ja tens el projecte fet. Per tant, estem parlant de, abans d'iniciar obra, tu ja has tancat aquest expedient. Per tant, sí, hauran d'esperar i no cobraran pues, com a provisió de fons, però no cobraran a 2 anys vista. A veure, els honoraris, òbviament, cap tècnic treballarà gratis, però ningú treballa gratis. Abans ni... em preguntat, he dit això, no s'ha de pagar. A veure, justament hem pensat el programa 5 per això, per intentar salvar la part dels honoraris tècnics. I és aquesta opció de, bueno, avancem el programa 5 i amb això ja tenim una part dels honoraris cobrats, no? Una part que quasi, quasi, en el cas del projecte pot arribar a ser el 100%, realment. Que no fos la comunitat, abans de tot això, ha de fer una provisió de fons important? Perquè si no... No, no necessàriament, en realitat, eh? No, perquè si tu tens... Perquè fa anys que administro comunitats, ja fa falta una previsió de fons important, has de tenir fons per començar. Però, el fons, exactament, amb quin objectiu? Si tu vas a una, pregunto, si tu vas a una entitat que t'està dient que et financia el 100% i el tècnic el demanes pel programa 5... Has de fer crèdit bancari. Home, clar. Si no vols fer una provisió de fons, òbviament l'opció és fer un crèdit bancari, d'alguna manera. Abans d'iniciar obra, sí. Abans de començar a parlar amb el tècnic, no. Les coses les hem de dir clares, eh? O demanes els diners dels veïns, o els demanes el pacte. Però tots els diners... Bueno, clar. Como todo, no? Això són les obres. Sí, però això és el que estaven dient. És evident que les comunitats estan com estan. Hi ha molts propietaris petits i a nivell d'estalvi que tenen els propietaris és el que és i les comunitats propietaris igual. Per això és dir d'aquest salt de la cultura de la subvenció a la cultura també del finançament. El finançament després serà bo, dolent, l'haurem de pactar o no pactar. Però aquí estan els crèdits públics de l'ICF, el finançament i les acords en entitats. S'ha de rumiar tot i s'ha de treballar. Evidentment no és fàcil, això no vol dir que en 3 dies tot ho vagi. De veritat que hi ha molts passos, però és que l'oportunitat no l'hem tingut mai com fins ara. A partir d'aquí cada comunitat ho de mirar, ho de treballar, ho de fer el xequeo econòmic i tècnic i mireu fins on arribeu i a quin ritme. Però feu l'exercici de valorar-lo, perquè una oportunitat així potser no la tenim fins d'aquí a molts anys. Un segon, sí, jo voldria també... a posar l'accent en aquest missatge que he donat abans, que la informació que tenim fins ara és la publicada per l'agència, que les peticions de subvencions s'han de fer fins al 31 de desembre. No puc dir formalment que hi haurà altres convocatòries, però és previsible que les tindrem. I segon concepte important, hem de treballar amb professionals rigorosos, molt rigorosos, en tot el procés. Aquestes subvencions són directrius europees i són diners europeus. Per tant, els estàndards de seguiment i de fiscalització seran d'estàndards europeus. No? I el que és molt més important, fins i tot un dels missatges més importants amb els que hem de sortir de la sessió d'avui, és que és importantíssim assolir com a mínim el 30% de consum d'energia primària no renovable. Si ens quedem en un 29%, no rebrem subvencions i la comunitat haurà
haurà tingut un compromís econòmic del 100%. Per tant, és superimportant doncs, tenir totes les garanties i tots els estudis que facin donar aquest pas a la, tan important a una comunitat de propietaris. Però també, des de la seva experiència com a administrant finques, també la situació que tenim actual de subvencions, que subvencionen el llibre de l'edifici existent, que subvencionen sense necessàriament fer l'obra, la redacció del projecte, és una situació absolutament excepcional. Per tant, estem gairebé en un punt d'inflexió cap a una nova etapa d'estàndards europeus. No? Com molt bé, els tempos són diferents. ¿Vale? El programa 5 és tota la fase prèvia abans de l'execució de les obres i tota la fase prèvia la teniu subvencionada. D'acord? La redacció del projecte, com molt bé ha dit l'Eva, cada professional pacta els tempos dels seus honoraris. ¿Vale? Inclús també li podríeu cedir el dret de cobrament de subvenció al tècnic i que el tècnic, pues, escolta, per la seva banda, us faci una factura amb el descompte de l'import que rebrà de la subvenció i ell suporti el pagament sempre i quan hi hagin diners per la subvenció, que a dia d'avui et dic que sí que hi ha diners. ¿Vale? I el tema de la redacció del projecte, igual. Llavors, fins a finalitzar les fases, perfecte, que anem a les obres, ja tenim la sol·licitud, la podem financiar. Lògicament, si no es financia, les obres s'han de pagar. És un requeriment indispensable per a posterior rebre les subvencions. Fins a on arriba la nostra responsabilitat? És a dir, jo sé que un col·legi funcional us ha fet alguna força de responsabilitat civil, però si al final no s'arriba a la subvenció, mateix que el tècnic ha fet tota la redacció, d'acord? Anem a veure, com tu sabràs, el primer que tindries de fer és constituir una comissió d'obres, no? Llavors, en aquesta comissió d'obres és on es decideix, juntament amb el tècnic, les modificacions que poden haver-hi dins del projecte. Si el tècnic et marca que havies de posar un sàter d'11 centímetres i la comissió d'obres decideix ficar un sàter de 5 centímetres, doncs jo encendria un Siri a Sant Pancraci per arribar al 30%. No, em vinc a referir que tot això, la importància de un tècnic que no faci los cálculos a ojo de buen cubero, no? Más o menos, jo, sincerament, si estigués en una obra i em vingués un tècnic, amb tots els respectes, i em digués, más o menos, aquí con un 7 del 8 lo hacemos, jo canviaria de tècnic, sincerament, ja des del minut 1. Igual que un professional com una mestra de finques et digui, va, más o menos, pues este tècnico tira. No. Vull dir, aquí has d'haver un matrimoni, bàsicament, de 18 a 24 mesos, més la fase prèvia entre l'administrador de finques i el tècnic, perquè tot arribi a bon port, igual que la presa de decisió dels pressupostos. ¿Vale? A lo millor, no, sí que s'especifica que si pot ser que agafem el més econòmic, però si el més econòmic no et dona unes garanties, tu tira el que et doni unes garanties, igual que el tècnic. Hi haurà 10 tècnics, amb 10, perquè els honoraris són lliures, amb 10 honoraris diferents. Això, vull dir, el més professional possible. Mira, he escuchado el tema de financiación, sería a través de unos bancos, ¿vale? ¿También entra el Instituto Catalán de Finanzas, el ICF? ¿Del convenio? O sea, solo solamente con bancos, ¿no? Sí, el convenio... Perdón, es que creo que estás confundiendo conceptos. El ICF ha sacado unas subvenciones para financiación. Pero eso es otro tema, ¿eh? O sea, no tiene nada que ver. La entidad, no. Las entidades que han firmado este convenio son las 10 entidades bancarias que hemos dicho. Y cada una va a sacar su producto o lo está sacando ya. En realidad ya están presentándoslo. ¿Vale? Entonces hay que ir mirando cada entidad qué producto tiene y si se ajusta o no a nuestras necesidades, básicamente. Pero el ICF es otra historia.
Moltes gràcies. El sopar ho hem demanat? Què? El sopar per anar. Primer de tot, moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Molt agraït al Col·legi d'Arquitectes, al Col·legi d'Administradors, al d'Aparelladors, també la Diputació de Barcelona, però sobretot, molt agraït als agents socials de Santa Perpètua, als administradors de finques locals, que han tingut la deferència d'assistir i promoure, no?, tota aquesta oportunitat dels seus clients, les seccions de veïns i les més de 20 comunitats de veïns que s'han apuntat a través de la llista d'inscrits que utilitzarà l'Ajuntament per tal de tindre ja referències, no?, com per poder donar la nostra assistència. Que quedi molt clar que això que avui posem a la disposició dels veïns i de les veïnes forma part d'una oportunitat, una oportunitat per tal de reduir la petjada ecològica del nostre parc residencial per arribar a uns estàndards de rehabilitació entorn a l'eficiència energètica, però que paral·lelament l'Ajuntament impulsarà i està impulsant ja una estratègia d'habilitació de mínims per rehabilitar i per instal·lar ascensors, per suprimir barreres arquitectòniques, tal com vostè deia, i que aquesta estratègia de rehabilitació municipal es podrà complementar, no?, amb aquestes oportunitats si augmentem, no?, aquesta eficiència energètica i incorporem també aspectes de rehabilitació energètica en aquestes obres. Per tant, agrair-vos moltíssim la vostra participació. Teniu a l'Ajuntament, tal com deia l'alcaldessa, a la vostra disposició. Properament tindreu més notícies de nous serveis, de noves línies de subvenció, de nous recursos municipals, però que sapigueu que, òbviament, com hem fet sempre, teniu la vostra administració local més propera, que és l'Ajuntament, a la vostra disposició. Teniu l'oficina local d'habitatge, teniu el correu electrònic que surt a l'informatiu cada número, també ho incorporarem a aquest PowerPoint. Hem enregistrat aquesta jornada també perquè la pugueu veure en calma als vostres habitatges, i també incorporarem els contactes i els enllaços dels companys que us donaran assistència, però que tingueu clar que teniu l'Ajuntament com a referència per poder consultar, per poder transmetre tots els dubtes que vosaltres tingueu. Per tant, moltíssimes gràcies i esperem que hagi sigut del vostre profit. Gràcies.